Bona tarda a tothom. Si us sembla, començarem el Consell de Barri de la Teixonera. És el sisè d'aquest mandat. Primer de tot, deixeu-me que comenci excusant a la regidora. Com sabeu, sempre aquests consells de barri els presideix la regidora del districte. I malauradament, per un motiu mèdic, la regidora no podrà acompanyar-nos. Aquesta setmana no ha pogut venir a cap dels consells de barri, però en tot cas estic segur que li encantaria estar aquí amb vosaltres. Si us sembla, comencem, repassarem l'ordre del dia. Com sabeu, l'ordre del dia el fixa la comissió de seguiment, que és un espai on hi ha el govern municipal, els grups de l'oposició i també representants veïnals del barri de la Teixonera. I l'ordre del dia que tenim avui és un primer punt informatiu sobre coses que hagin passat o que estiguin a punt de passar a la Teixonera i un retorn d'alguns temes que hagin sortit des de l'últim Consell de Barri. Un segon punt sobre el pla de barris amb informació de calendari i inversions. Un punt sobre l'edifici històric del forn de la Bòbila de la Teixonera, un quart punt sobre la Ronda de Dalt i un últim punt amb el torn obert de paraules, que aquells veïns i veïnes que us hagueu apuntat us demanarem que feu la vostra intervenció. Vale? I sense massa més dilació li donaria la paraula, bueno, us presento a la taula, ja ens coneixeu. Aquí hi ha l'Eduard Vicente, que és el gerent del districte, el Francesc Subirats, que és el vicepresident del Consell de Barri, que segur que el coneixeu tots i totes, veí d'aquí de la Teixonera, i el Fernando Marín, que és el conseller d'aquí del barri. I fetes les presentacions, li donaria la paraula a l'Eduard per entrar en matèria al primer punt. Hola, bona tarda. Agafant temes, com ha dit el conseller tècnic, que van sortir a l'anterior Consell de Barri i altres qüestions que hem anat fent també com a ajuntament i com a districte, al propi districte, però que afectin també en concret al barri de la Teixonera, us informo del següent. Una campanya que estem compartint a tots els barris és la que vam fer l'any passat, 2017, no sé si recordeu, alguna vegada l'havíem comentat, la torno a explicar pels que potser no hi fóssiu. L'any passat l'Ajuntament va engegar una campanya per sensibilitzar a la gent amb qüestions d'hàbits de neteja. Fer servir els contenidors, papereres, com deixar els voluminosos, els mobles, el dia que toca deixar-los fora de casa perquè es recullin. I això es va posar en marxa amb un equip de gent que va fer unes rutes cada dia, es va fer durant tot l'any, cada dia fer unes rutes per tot el districte i passaven per tots els barris. I anaven detectant qüestions, van detectar punts negres de neteja que estaven malament, això també ens va ajudar a millorar una mica el servei en aquest sentit. I recordo que cada mes, durant l'any passat, es anaven canviant les temàtiques. Un mes es treballava la qüestió dels gossos, un altre mes pues això, els voluminosos. La qüestió és que ara a principis d'aquest any, aquest primer trimestre, hem fet balanç d'aquella campanya i l'Ajuntament ha estat satisfet amb els resultats de la mateixa. També durant aquesta campanya es van fer enquestes a la pròpia ciutadania que ens trobàvem pel carrer i tenim dades de com ens ha contestat la gent i que inclús dona un valor de que un 30%, quasi una tercera part de les persones preguntades, han reconegut que aquesta campanya en algú els hi ha afectat per canviar algun hàbit per millorar la qüestió, no? Perquè aquí van barrejats qüestions de civisme, de consciència i d'hàbits. Davant d'això, l'Ajuntament ha decidit tornar a impulsar la campanya pel 2018, seguir-lo treballant amb uns equips més reduïts de gent, però que també es desplaçaran pels barris, alguns inclús aniran amb bicicleta, i s'anirà fent aquest seguiment després el fem des del districte i ens ajuda a orientar accions. I una acció arrel de tota aquesta campanya de sensibilització que ens ha provocat una experiència pilot és que continua havent una percepció de brutícia amb la qüestió de les caques dels gossos. Això continua sortint puntuat alt, no? Malauradament. Arrel d'això hem impulsat aquest mes d'abril una campanya concreta, i és que aquí a Horta-Guinardó, ho estem fent només al nostre districte, hem activat una patrulla de Guàrdia Urbana, li diem la patrulla canina, perquè són tres agents de Guàrdia Urbana que van de paisà,
que van amb un cotxe de Guàrdia Urbana i cada dia estan passant per diferents punts que tenim a tot el districte i inclús espais per nanos on juguen els nens i tal, on la gent va amb els gossos, no? I estem fent bé aquesta campanya de seguiment, sobretot matí i vespre, que és quan hi ha l'horari màxim de passeig dels animals, i per detectar i denunciar. S'està denunciant bastant a molts propietaris, doncs, que no estan complint amb aquests deures. És una experiència pilot, veurem com va quan s'acabi el mes, estem recollint dades, i a més l'explicarem a nivell de ciutat per veure també si s'engega alguna mica amb més dimensió, però això ho hem posat en marxa. També dir dins aquest aspecte de la campanya de neteja que precisament un valor negatiu que donava a Teixonera, i això ho veurem com aneu treballant, és que tant Carmel com Teixonera sortia també com un element crític, doncs que hi havia bastanta brutícia al voltant dels contenidors. És a dir, la gent deixava moltes coses al voltant dels contenidors i això és una cosa que també treballarem per evitar que es vagi reproduint. Bé, això era una qüestió per informar. Una altra campanya de tipus general que ha començat el mes passat de març i que s'extendrà pràcticament fins al maig és una campanya que impulsa l'Ajuntament per detectar a habitatges, vivendes que estan buides, que no viu ningú, no les ocupa ningú, on estan buides. Vam tenir també una prova pilot, una primera experiència només al barri del Carmel a l'estiu passat, a l'agost. Va anar prou bé perquè ens basem en dades que obté l'Ajuntament de les companyies de subministres, i si un pis pues, li surt el consum d'aigua, de llum baix, vol dir que allà pot passar alguna cosa. I en base a aquestes dades hi ha tot un equip de persones que van in situ a visitar aquests llocs i piquen el timbre, fan gestions i esbrinen si realment viu o no viu gent. Aquesta informació és important perquè ens permet després parlar amb propietaris per una mica fomentar que no estiguin buits i que pugui anar a viure gent, inclús fomentar lloguers, inclús lloguers de tipus social amb un recolzament de l'Ajuntament. Bueno, és una campanya que està en marxa, us ho volíem informar perquè aquesta vegada ja s'està fent per tots els barris del districte. Es va fer l'estiu passat al Carmel, però es fa per tots, des del Guinardó fins a Montbau, passant per Teixonera, ho dic perquè si veieu gent o algú us diu ostres, han vingut a casa a picar o hi ha algú, que sapigueu que l'Ajuntament té en marxa aquests equips i s'està fent això. També és important perquè descobrim dades d'habitatges que estan en males condicions i que podem ajudar els propietaris a que es rehabilitin. És una campanya que està en marxa i que acabarà, com dic, el proper mes de maig. Després hi ha temes més menors. A finals de febrer, el 27 de febrer, vam fer la desbrossada i neteja del solar de Santa Gemma 13-15, que és una cosa que ens havíeu reclamat aquí sovint, que sabeu que és privat, i hem fet una execució subsidiària, que es diu, i hem pogut intervenir. Després, també comentar que hi ha un retras a les obres del mercat del Vall d'Hebron en Teixonera. Ens comptàvem que estaria acabat el mercat del setembre d'aquest any i sí que els companys de mercats ens estan dient doncs, que les obres segueixen el seu curs, s'està fent sense problemes, però sí que hi ha un retras i estaria cap a finals d'any. Comptem que el desembre pogués estar al mercat del Vall d'Hebron. I abans també parlàvem de gossos, tenim pràcticament ultimada l'àrea de gossos aquí a Coll de l'Entorn, teníem previst poder-la ja obrir als ciutadans, a la ciutadania, ara a principis d'abril, però ho hem tingut que ajornar un mes més perquè bueno, hi ha hagut uns elements tècnics d'enllumenat, però que es resolveran aviat i jo crec que a principis de maig ja la podrem obrir a tothom i al barri en concret. No? I després un tema més cultural que hem reiniciat. No sé si coneixíeu, aquí a Teixonera i al Centre Cívic s'havia impulsat un festival de curtmetratges, el Teixorfest. S'havien fet una edició fa un parell d'anys, s'havia aturat i bueno, per part de diferents agents del barri i el propi Centre Cívic ens van demanar poder-ho a reactivar aquest any 2018 i es prepara una sessió de cine en aquest sentit cap a mitjans de juliol, en concret el 13 i 14 de juliol. I bàsicament aquestes serien les qüestions així més de retorn.
Vale. Després, l'altre punt que també vam decidir posar al dia era el tema del pla de barris. Com sabeu, el pla de barris és una inversió extraordinària que s'està produint a Sant Genís i Teixonera i, per tant, creiem que, a banda del seguiment que va fent un grup impulsor on hi ha el veïnat de la Teixonera, i alguns membres aquí a la sala, diguem que també el Consell de Barri estaria bé anar actualitzant la informació. Bàsicament hem fet un resum resumidíssim de les actuacions perquè ja les hem explicat diverses vegades i per tant per no tornar a explicar el mateix ens hem centrat a actualitzar la informació pel que fa a calendaris i pel que fa a inversió o despesa econòmica. Aquesta és la llista d'actuacions. Com sabeu, el Pla de Barris té quatre eixos d'actuació principals. Un és drets socials, l'altre és educació, l'altre és activitat econòmica, reactivació econòmica i l'últim és ecologia urbana. Aquesta graella recull les accions principals de drets socials, educació i reactivació econòmica. La repassem, insisteixo, aniré ràpid perquè ja les hem explicat alguns cops. De l'àmbit de drets socials hi ha una actuació que s'iniciarà al maig del 2018, que és el programa Baixem al carrer que fa la Creu Roja, que això és un suport que dona la Creu Roja perquè la ciutadania gran o que té dificultats per sortir de casa seva amb personal de Creu Roja, amb voluntariat, puguin baixar al carrer i moure's, perquè el fet de un impediment físic no sigui un aïllament. Aleshores, nosaltres com a Pla de Barris també a partir del maig del 2018 complementem aquesta actuació que fa Creu Roja amb el programa Anem, que és similar però amb un plus, que és que no només és sortir de casa sinó que també hi haurà un servei de petit microbús que pugui apropar les persones grans que ho necessitin a diferents equipaments, al casal de gent gran que hi ha aquí a prop o on sigui que necessitin. I per tant, a més del suport de sortir de casa, hi ha aquest extra amb mobilitat per a les persones que ho necessitin. A partir del maig també posarem en marxa el programa de I tu ja et cuides, que una mica el que volem és donar suport a la gent, sobretot les famílies i sobretot les dones, que fan de cuidadores de persones que ho necessiten. I per tant, intentar des de l'Ajuntament, des del Pla de Barris, donar un suport a una gent que pel fet d'estar cuidant a algú pateixen una càrrega tant d'estrès com de feina molt, molt intensa. I per tant, mirar de donar un cop de mà a aquesta gent que està tenint aquesta sobrecàrrega. Després, els mesos d'estiu, entre el juny i el setembre, una de les idees també és obrir la piscina que existeix a Sant Rafael. L'Hospital de Sant Rafael té una piscina i obrir-la a la gent gran que pugui fer activitat esportiva aquàtica a la piscina de l'hospital. Aquí hem d'acabar, no seran els quatre mesos sencer, hem d'acabar de veure, perquè també Sant Rafael fa molta activitat física amb persones amb discapacitat, per exemple, i per tant hem d'acabar de quadrar els horaris, però la idea seria que la gent gran dels barris de Sant Genís i Teixonera tinguin una piscina per poder fer activitats aquàtiques i refrescants en el temps d'estiu i passar més fàcil la calor. Després hi ha tota una línia d'actuacions amb recuperació de la memòria històrica que ja van començar al setembre. S'ha constituït un grup de veïns i veïnes que treballa el tema de com posem en valor la memòria de la Teixonera i de Sant Genís dels Agudells. I s'estan treballant en diferents línies, des de recollir tot un seguit de fotos, que això suposo que ho haureu vist, o amb cartells o amb unes postals, que el que demanem és que els veïns i veïnes que tinguin fotos ens les deixin, perquè les tornem sempre, per digitalitzar-les i fer un fons documental sobre la Teixonera i Sant Genís i poder-lo tenir penjat en una web i donar a conèixer dos barris que segurament no són dels més coneguts de la ciutat, doncs posar en valor tota la història que hi ha darrere, tant dels barris com de la seva gent, posar en valor la memòria de les lluites veïnals que
aquí han sigut intenses i segurament han configurat els dos barris. Sense la lluita veïnal no s'entén els dos barris que tenim actualment. Bueno, hi ha diverses accions. Es vol fer també, quan hi hagi tot aquest material recollit, un bolcatge en una web i que hi hagi una web on hi hagi tot el material disponible, alguna mena d'exposició al carrer per donar a conèixer aquesta memòria, etc, etc, etc. Després, hem començat també aquest any tota la part de rehabilitació i posta al dia de finques d'habitatge, que diem finques vulnerables. L'any passat es va fer un estudi amb la Universitat Politècnica que detectava finques que tinguessin, per diferents motius, ells van fer un estudi molt acurat, que tinguessin algun tipus de mancança, i mirem des del Pla de Barris de donar un cop de mà a les comunitats que ho vulguin, perquè l'Ajuntament no pot actuar a una comunitat si la comunitat no vol, però sí donar un suport per mirar de posar al dia les comunitats, perquè no té sentit que fem tot de millores al barri i després la gent visqui en comunitats que potser també cal fer una aposta al dia. I per tant, això també està en marxa. De l'àmbit de l'educació, ja el setembre passat es va posar en marxa les dues orquestres, les orquestres integrasons, la infantil i la juvenil, de Sant Genís i Teixonera. Es va fer un primer concert al Nadal, han seguit fent concerts, crec que venen les dues festes majors i ara no? Bueno, no sé, hi haurà més concerts abans de seguir ficant-me en un jardí. Hi ha més concerts previstos. Sabeu que és un projecte que ja funciona a diferents barris de la ciutat, que és amb infants o joves que a través de la música aprenen, diguem, un llenguatge musical i interpreten davant dels veïns el que han après. Després, també des del setembre, des de l'inici del curs passat, hi ha el suport amb les escoles enriquides, que això bàsicament s'ha fet a l'IES Vall d'Hebron i a l'Escola Mare de Déu de Montserrat, que és donar un suport amb un psicomotricista i una educadora social extras, a més de tot el claustre i tot l'equip que treballen habitualment, un suport extra amb personal que treballa en aquests dos centres educatius. Després, i això és novetat d'aquest estiu també, el projecte Baobab és un projecte que s'està fent des d'educació, des de l'Institut d'Educació, que el que busca és donar alternatives de lleure educatiu a l'estiu a Barcelona. És a dir, segurament el model de ciutat que es buida a l'agost i que això es queda desert ha passat a la història. Hi ha molta gent que es queda treballant o es queda de vacances aquí, i per tant es busca donar una oferta de lleure de qualitat educatiu a través d'entitats que fan activitat tot l'any, com en el cas de la Teixonera pot ser l'Espai Sant Cebrià, a donar aquest suport també a l'agost amb uns campaments urbans, campaments aquí a la ciutat, específics. Això està iniciant-se ara, ja s'ha fet en alguns barris, ja aquí a Teixonera i Sant Genís serà nou aquest estiu. Després, una de les línies que també tenia el Pla de Barris era tot el suport no només a l'educació formal que fan les escoles, els instituts, etc., sinó també a l'educació en el lleure que ja fan entitats com l'Esplai de Sant Cebrià. Això vam estar mirant de poder llogar un local perquè l'Esplai fes la seva feina, la seva tasca, i al final hem trobat una solució que creiem que és millor encara, que és mirar de fer millores a l'espai de la Casa Teixonera per encabir l'Esplai i que les entitats que ja hi són també tinguin unes millors condicions per fer les activitats, i per tant mirar de quadrar els horaris perquè ningú perdi espai, es guanyin millors condicions per fer la tasca que fa cadascú i a més l'Esplai tingui millors condicions per fer la seva tasca educativa els caps de setmana, que era un espai, una franja horària que creiem que es podia aprofitar més un equipament municipal com és la Casa Teixonera. Això ho hem d'acabar de concretar, tot just hem fet les últimes reunions fa res i per tant hem d'acabar de veure com i quan ho concretem.
Pel que fa a l'àmbit de reactivació econòmica, aquí hi ha des de la Fundació Aret tot un projecte de formació i ocupació d'oferir a persones que ho vulguin cursos que acabin donant un certificat de professionalitat a les persones que estiguin aturades per mirar de millorar l'ocupabilitat dels dos barris. Un és amb tasques de càtering i d'alimentar grans col·lectius, no sé el nom ben bé, però bàsicament és això, i l'altre de tenir cura de persones grans que necessitin aquesta atenció. I per tant, una mica és oferir aquests cursos perquè la gent pugui formar-se i acabar millorant l'ocupació del barri. Això ja està en marxa, es van fent diferents sessions dels cursos, doneu moltes veus perquè és molt important que tothom que pugui gaudir ho conegui el que s'està fent. Després hi ha un altre projecte que és la cooperativa Tecomate, que això és un projecte que és d'aquí de la Teixonera, que ja existia però que s'ha consolidat com a cooperativa, fins ara no estava formalment establert i des de Pla de Barris s'està i des de districte s'està donant suport per aquest projecte que impulsen uns joves d'aquí del barri i que pot també crear ocupació entre els joves. Després hi ha tota una línia d'economia de les cures i aquí el que s'ha fet és mirar de detectar oportunitats d'ocupació i de formació amb la cura de les persones, tant Sant Genís com Teixonera, sobretot Sant Genís però també Teixonera, són barris amb moltes persones grans i per tant alguns dependents i per tant creiem que podia ser interessant fer formacions en l'àmbit de l'atenció i la cura de les persones. I per últim hi ha l'acompanyament de projectes d'economia social, que això és un punt que Barcelona Activa ha impulsat per a aquelles persones que tinguin idees de projectes, mirar de donar també un cop de mà per tirar-los endavant. I per tant que no es quedi només amb la idea, sinó que des de Barcelona Activa s'acompanyi aquestes idees per mirar de dur-les a la pràctica. I per últim, això eren els tres àmbits que són més d'inversió però són més intangibles, i aquest és l'àmbit d'ecologia urbana. Aquí hi ha les inversions que estan previstes i les seves dates de cadascuna de les obres. D'una banda, el local de la Bòbila, com que després en parlarem amb més intensitat perquè és el següent punt de l'hora del dia, passo ràpid. Estem acabant de treballar la proposta per poder aprofitar al màxim i treure el màxim rendiment de l'edifici però preservant l'essència de l'edifici per justament conservar la memòria, com deia fa un moment. La idea seria poder tenir el projecte al febrer del 2019, això vol dir que abans haurem de tenir uns primers esbossos i treballar-los amb el grup impulsor, que ja és així com vam quedar, i les obres s'anirien més enllà, a partir del 2020. Unes obres que sí que s'iniciaran ben aviat són les escales mecàniques de Mare de Déu dels Àngels, que seran unes obres que s'inicien aquest mes d'abril, per tant d'aquí pocs dies, i que duraran fins al novembre. Són 6 mesos més o menys d'obres i tindrem les escales mecàniques de Mare de Déu dels Àngels. Aquí hi ha hagut un canvi, les escales mecàniques de Canadencs estava previst el mateix calendari, hi ha hagut un petit retard que farà que comencem al juny en comptes de l'abril, estava previst que anessin en paral·lel i aquestes serà una mica més endavant, començaran les obres al juny i s'acabaran al gener, són aquests 2 mesos que hem tingut aquest petit retard. Després hem fet un procés per definir els usos de la campa, que és l'espai que hi ha, no és ben bé Teixonera però ben a prop d'aquí, i que hi ha tot un col·lectiu de gent de la Teixonera que el fa servir per córrer, per posar allò al dia i que puguin fer exercici de manera gratuïta i en condicions. Hem acabat de definir els continguts, estem redactant el projecte, el tindrem al juny i al gener del 2019 començarem les obres de la campa.
Després tenim la millora de l'accessibilitat a la plaça Teixonera. Aquí l'any passat, si no m'equivoco, vam fer una intervenció de millora de la placeta i va quedar pendent acabar de fer millores perquè la placeta sigui accessible. Ara estem redactant el projecte, el vam explicar al grup impulsor fa 4 dies i al juliol tancarem el projecte per fer les obres a partir del gener. També hi havia una proposta que era fer millores puntuals a les places del barri, a Isop, a Llebron i Garrofers. Això també es va fer un procés amb els veïns, amb el grup impulsor i també amb els veïns que feien ús de la plaça per mirar quines coses podien millorar a cada lloc. La idea és acabar de tancar aquest juny el projecte i poder fer les obres just després de l'estiu, entre el setembre i el novembre. Estem també pendents de tancar el mes vinent, al maig, el projecte de què fer a Santa Rosalia 91, que en post-enderroc de l'edifici que ja hi havia ha quedat provisionalment, diguem, el solar tancat, i la idea és fer un petit parc urbà que també es pugui aprofitar de mirador perquè les vistes des d'allà són xules, i la idea és fer tancar el projecte al maig, com us deia, i fer les obres entre l'octubre i el desembre d'aquest any. Hi ha també una cosa més que també es farà. S'està tancant ara també, al maig tindrem el projecte per retirar l'escala metàl·lica que hi ha a la plaça Matías Guiu, que connecta la sortida del metro amb Sant Crispí, i obrir una escala de pedra on havia estat abans i tornar a fer l'escala que hi havia. Això tancarem el projecte al maig. La idea seria fer les obres a l'estiu, entre el juny i el setembre, retirar l'escala i habilitar la de pedra i guanyar millor connexió entre els dos carrers. I aquí, com us deia, estem pendents d'acabar de tancar aquestes millores que deia per aprofitar més i treure més suc de la casa Teixonera. La idea seria el juny tenir una proposta i poder fer aquestes millores entre l'estiu i finals d'any. Tenim també el projecte de nova escola Bressol, que estem pendents que el Consorci treballi una proposta, un projecte d'escola Bressol, com dèiem, com ja vam explicar aquí al solar on ara tenim l'Horta Xonera, a la plaça Herta Frankel. Al juliol tindrem aquesta proposta, que també compartirem amb el grup impulsor i en anirem parlant, i les obres serien pel 2019 i més enllà. I per últim, hi havia una de les propostes que era adecentar, millorar la plaça Matías Guiu. Aquí hi ha una premissa prèvia que ara no es compleix, que és que la plaça són solars que són privats i per tant abans de fer-hi qualsevol millora per part de l'Ajuntament s'ha de fer totes les expropiacions. Aleshores, això també s'està treballant per poder fer aquestes expropiacions i consolidar la plaça, que de fet ja la feu servir tots i totes quan entreu al metro o quan passegeu, perquè sigui de titularitat pública. I això pel que fa a calendaris, i aquí aquesta és la gràfica de les inversions. Hem fet diverses columnes, aquí teniu les inversions de l'àmbit d'ecologia urbana, les que són pedra i carrer. Això està publicat a la web, que vaig veient gent que fa fotos, això està penjat a la web, i aquest concret, aquest PowerPoint, que és un resum d'altres que ja us hem anat explicant, el penjarem a la web del Consell de Barri perquè estigui a la disposició de tots i totes. Teniu la columna aquesta que posa proposta PDB, no sé si veieu la mà. Aquesta era la proposta inicialment que vam acordar al principi, i aquesta és la previsió real que tenim per fer cadascuna de les coses. Vale? Per exemple, el local d'entitats de la Bòbila, la previsió inicialment eren 2 milions i ara veiem que seran 3 milions i mig. I per últim, l'última de les columnes és la previsió d'execució dins de l'actual mandat. Vale? Perquè també és important, hi ha obres que per la durada de les obres no es podran acabar en aquest mandat, i també hem volgut marcar cadascun de les actuacions què es podrà fer dins d'aquest mandat i què haurem de fer al proper mandat.
Bàsicament, del local d'entitats de la Bòbila, com us deia, la previsió real a dia d'avui, partim de la base, diguem que la proposta inicial era fer un local d'entitats a Saturnino Calleja, que hi va haver una proposta veïnal que ens va semblar del tot encertada, que era intentar recuperar el forn de la Bòbila, que això ho va proposar l'associació Veïns amb molt bona idea, diguem, i per tant és més car el projecte de rehabilitació d'un espai com és el forn de la Bòbila que no l'habilitació de Saturnino. Però també creiem que el guany pel barri i per les entitats s'ho val. A les escales mecàniques de Mare de Déu dels Àngels la previsió inicialment eren 800.000 euros. Ara que ja s'han fet tots els estudis geotècnics i ja es té molt més de detall, s'ha pujat una mica el cost real, que serà 1.180.000 euros. Aquesta, tota la inversió es farà dins d'aquest mandat. Les escales mecàniques de Canadencs, la previsió era la mateixa, 800.000 euros també, i s'ha més que duplicat la necessitat d'inversió per posar les escales, que també es farà tota la inversió sencera dins d'aquest mandat, perquè com us deia, unes acabaran al novembre i les altres al gener. També ha crescut la previsió d'arranjaments de la campa. També jo crec que la campa respecte a la previsió inicial guanya una mica en qualitat de l'arranjament que hi farem. I aquí teniu les altres... Aquí veieu que aquesta columna està buida. La proposta inicial d'aquestes actuacions, l'accessibilitat a plaça Teixonera, les millores de les places, tot això no es va ni arribar a definir a nivell de detall i es deixava una borsa, diguem, de 600.000 euros. Ara s'ha desplegat i tenim 150.000 euros per la millora de la plaça de Rossell Fastenrat, 180.000 euros per les millores puntuals de les places Isop, Vallebron i Garrofers, 80.000 euros per la creació d'aquest petit parc mirador a Santa Rosalia 91, 50.000 euros per l'escala, per la retirada de l'escala metàl·lica de Matías Guiu i fer l'escala de pedra, i pendents d'acabar de definir les millores a la casa Teixonera per l'Esplai Sant Cebrià i la resta d'entitats que aprofiteu l'espai. Aquí l'escola Bressol Teixonera tindrà un cost aproximat. Estem també pendents de que el Consorci d'Educació, que és qui fa els projectes d'escoles, ens quantifiqui més puntualment això, d'uns 3 milions d'euros. Hi ha la previsió d'aquest mandat gastar la meitat perquè l'obra s'allargarà més i per tant s'haurà de gastar la meitat d'aquest mandat, que ja és el que hi havia previst, i la meitat el proper. I després, per últim, hi havia els 550.000 euros de despesa d'aquestes expropiacions que comentava. La previsió total eren 6 milions i mig, gairebé. La despesa real total seran 10 milions, però la despesa que sí que es farà dins aquest mandat seran aquests 6. I jo diria que amb això acabem aquest punt més informatiu del Pla de Barris. Ara, si us sembla, obriríem un torn específic sobre el Pla de Barris per si hi ha algun dubte concret sobre els calendaris o les inversions que hem explicat ara, o sobre algun dels projectes que no sapigueu ben bé. Vale? I després seguirem. Aixequeu les mans, n'he vist dues. Una? Sí, ara mirarem també. Vale. És que si us apunteu i poseu temes del barri, jo no sé si és Pla de Barris o és un altre, per això no us ho deia. Sí, però ara farem un torn específic sobre el Pla de Barris. Vale. Pues la Maria José s'ha apuntat pel Pla de Barris. I després hi he vist una mà per allà de l'Andreu, la senyora també ha aixecat la mà, i vostès, i el Lluís. Molt bé, Maria José, un segon. Recordeu esperar que us arribi el micròfon, que així després quedeu gravats i gravades pel vídeo. Vale, jo empezaria per el Pla de Barris. En primer lugar, deciros que la convocatòria, esta, hemos intentado entrar donde pone... tener
tener disponible la documentació que es presentarà a Barcelona Capital. Hemos intentado entrar y no deja acceder a la documentación que estáis presentando. Simplemente sale un retorno de esto, ¿vale? O sea que no hemos podido acceder. Esto que lo tengáis en cuenta para el próximo Consell de Barri. Bueno, yo en cuanto a las cantidades que has comentado, Pau, no nos cuadra absolutamente nada con la primera presupuesto que se nos dio de Pla de Barris, pero en absoluto, ¿eh? Yo lo tengo aquí el borrador. Y bueno, nos lo pasasteis vosotros. Entonces tenemos de ecología urbana un listado que más o menos se ajusta, donde pone adecuación local, entidades y construcción y mejora de la campa de atletismo, eran 220, como tú has dicho. Entonces se ha disparado una barbaridad. Como asociación encontramos esta barbaridad de dónde sale. Después, mejora y urbanización de la plaza Matías Guiu, había 1 millón. Ha desaparecido, quedan 550.000 para partida reservada por expropiaciones y un ñam de escalera que vais a hacer, cuando se nos dijo en la legislatura anterior que esta escalera no reunía condiciones y se nos puso la de lata. Ahí, inicialmente, el proyecto del metro va a una escalera eléctrica. Tenemos los planos. Sí, tenemos los planos. Accesibilidad, cero. Porque si una persona con una discapacidad viene y quiere subir a la parte de arriba, se encuentra nada, que no tiene dónde subir. No podemos decir que se suba por el ascensor del metro porque el metro cierra la puerta. Esto ya lo habéis comentado, pero no es real. Después tenemos las escaleras mecánicas. Bueno, se han disparado en unos meses una barbaridad. Tenemos 2.400.000 para las dos escaleras. Y después tenemos mejoras puntuales para el espacio público, 600.000 euros. Después, la adecuación del local de entidades. En este caso tenemos 2.200.000 y ahora, pues bueno, también no cuadra. Y la construcción de una escuela bressol, la propuesta inicial era de 1,5 millones y, ostras, ha salido 1,5 millones más. Es que no son ni 500.000, ¿no? 1,5 millones. Por lo tanto, de todo lo inicial que nos disteis en el Pla de Barris, no cuadra absolutamente nada. Además, se ha añadido el mirador de Santa Rosalía, que esto no estaba en el Pla de Barris. No estaba. Esto supuestamente tiene que salir de otro sitio. Pero es incomprensible que estéis aportando 120.000 para la plaza taxonera, accesibilidad, y un mirador, 80.000 euros. Y va a ser un ñam lo que vais a hacer con 80.000 euros. ¿Vale? Esto en cuanto a cifras. Ya que tengo el turno de palabra, quería seguir con el mirador de Santa Rosalía. Hace un par de semanas, más o menos, se reunió el grupo impulsor del Pla de Barris con la gerencia del distrito para explicarnos un proyecto del futuro mirador, junto a algún vecino que estaba interesado en el tema. En dicha presentación se nos dijo que el ayuntamiento solo actuaría estrictamente y solo en el perímetro de lo que era el solar de la finca expropiada, puesto que ya era de titularidad municipal. El resto de solar quedaría sin ninguna intervención, con las vallas en todo el perímetro de la calle Fasterrat y la calle San Crispín. Vallas que ya sabéis que están desde hace 10 años. Cuando la constructora del metro Guisa las puso, destrozando así todo el espacio abierto que se disfrutaba en el barrio de toda la vida, inclusive destrozando y anulando escaleras peatonales que había entre la calle Fastenrat, que bajaban y subían a la calle San Crispín. Hace 10 años, al reclamar los vecinos, sorpresa, nos dijeron que dicho espacio tenía dueños, igual que la parte de abajo del metro. Y por eso lo habían dejado con esas vallas opacas que están al día de hoy.
Esto igual que el antiguo muro de Berlín. Lo que pasa es que en Tachonera aún existe y en Berlín hace años que, por suerte, ya no está. La asociación viene repitiendo esto, siempre lo mismo en todos los consells de barris, audiencias y demás. Sentimos mucho repetirlo, pero no hay más remedio porque seguimos totalmente igual. Además, el importe de la obra, como se ha dicho, para la remodelación del mirador, se nos comunicó en la reunión hace unos días que sería de 80.000 euros y que los cuales quedarían incluidos dentro del presupuesto del PLA de barris. También sorpresa, en lo presupuestado en el detalle del PLA de barris del 2016 al 2020 no hay ninguna partida, como he dicho antes, que haga referencia a este mirador. Con lo cual, consideramos que dicho importe se tendría que incluir dentro del PAT, ya que con el tema de que Tachonera le ha tocado un PLA de barris, no se está poniendo ni un euro en el plan de distrito de Tachonera. Por cierto, son 15 millones de euros, que es el presupuesto del PLA de barris. Pero solo Tachonera le ha tocado el reparto de 7 millones y medio repartido con la Lotería de San Genís. Y bien contentos, porque claro, hace ya más de 25 años que no se hace nada en Tachonera. La Asociación de Vecinos pide una próxima reunión para presentar exclusivamente este tema a los vecinos a la mayor brevedad, ya que el otro día en su presentación, ya lo sabes, Eduard, quedó bastante que comentar con los vecinos por falta de tiempo, ya que se hizo una reunión 2x1. Y de esa reunión salió ese compromiso de que así se haría. Pedimos que la obra a realizar no sea un ñam. Bueno, quiero decir, un quiero y no puedo. Que se tenga en cuenta la opinión de todos los vecinos y sobre todo las vallas, que todo ese perímetro se quiten. Es lo que se ha pedido y se pide desde hace 10 años. A la vez que se haga la obra del mirador, se quite el muro. La Asociación de Vecinos hace un par de meses presentó unas fotos, las cuales nos pedisteis vosotros, que diéramos ideas, de un mirador que está en Vallebrón, a la salida del metro. Esperamos que quede igual de acabado y no se escatimen gastos. No queremos que Tachonera sea más, pero tampoco menos. Bueno, este es el punto. Y luego también sobre la bóvila, la hora de la bóvila. La bóvila es después. Ah, es después. La bóvila es el segundo punto del orden. Vale, pues también tengo que intervenir, ¿eh? Bueno, gracias. Gracias, María José. Hi havia la Rosa o Martín Martín, que també s'ha apuntat per parlar de les escales mecàniques. Sí, aquí, vale. Pues no, la Rosa. No, sí. No, a la senyora que aixeca la mà. És vostè, Rosa? No, és la senyora que aixeca la mà aquí davant. És que aquí n'hi ha tres que aixeca la mà. No, la que s'ha apuntat. Després seguim amb la resta. Primer els que s'han apuntat i després seguim amb l'Andreu i amb la resta. Bueno, me parece que has dicho ya algo sobre ellas, ¿no? Quería preguntar por la tardanza que hay en comenzar las obras de las escaleras de calle Samaniego, calle Arens. Es que hacemos todas las preguntas y luego las respondemos todas, ¿eh? Vale, haga su pregunta y luego la respondemos, como la de María José, que también ha quedado pendiente. Vale. Gracias. Pues ahora sí, que con que no hi havia més preguntes apuntades, passaríem a l'Andreu, que està darrere. Hola, bon dia. Quan ja saps que des del comitè, des del pla impulsor, us vam dir des del primer dia que estaríem amatents i que estaríem ballaríem l'evolució de tot el procés del pla de barris. Els joves, nosaltres vam demanar transparència i això és el que nosaltres també volem fer. De tot el que heu estat parlant, em puc queixar dues coses que no em queixaré perquè ja me les explicareu, perquè no estaven previstes en principi, que són el Baobab i la cooperativa. El Tecomat aquest, benvingut sigui si el projecte funciona i és per joves, etc. Però us volia comentar una cosa, que és de l'únic que tenim una documentació certa, que és el tema de les escales mecàniques. Les escales mecàniques és l'únic de tot el pla de barri que ha sortit en contractació per part de BIMSA. Una escala mecànica està en contractació però no s'ha adjudicat, i una escala mecànica està en contractació i adjudicada.
Nosaltres, com que hem vist que estava adjudicada, hem anat a buscar l'import de l'adjudicació d'aquestes escales. I en data 13 de març, el senyor Ángel Sánchez Rubio, director general de BIMSA, adjudica les escales mecàniques de Mare de Déu dels Àngels a una empresa que es diu Contratas Vilor per 721.000 euros i va exclòs. Us dono el document per si no el teniu perquè l'adjunteu, perquè de 721.000 euros a el que em poseu allà hi ha una gran diferència, que m'agradaria que m'expliquéssiu què és, a què correspon. O si aquests senyors fan l'escala i després tenim que fer més coses. Però l'adjudicació està en data 13 de maig i en principi és l'obra que comenceu ara el mes d'abril. Per altra banda, va sortir a concurs l'escala d'aquí del carrer Canadencs per un valor de pressupost base de licitació base de 1.268.000 euros. Entenem que les obres quan surten licitació sempre van a la baixa, entenem, que és l'habitual. No entenc, ja parlarem quan surti l'adjudicació, perquè s'està valorant amb 1.600.000 euros el cost final d'aquestes escales. Us faig entrega del document i passo la paraula a qui li correspongui ara. Sí, just davant hi havia una... Mira, yo me voy a levantar porque quiero... Hola, buenas tardes. Quiero que me veáis bien, de verdad. Yo no sé cuántas veces lo hemos dicho y lo hemos repetido, una, dos, muchísimas veces. El presupuesto aprobado. El año pasado se dijo que el parque de los jardines de Santa Rosalía empezaba en el mes de agosto. Dijo por las dos o tres reuniones anteriores. No se hizo. Antes que viniera la alcaldesa se volvió a mencionar. Cuando vino la alcaldesa nos prometió que este año... En el mes, o sea, aproximadamente por el verano, se iban a hacer. Y ni la habéis mencionado, una cosa que está aprobada. Sí, esto, ¿qué ha pasado? No lo hemos comentado porque estamos hablando solo de Pla de Barris. Y esto es una actuación de las que existen, que hace Parcs i Jardins con la actuación ordinaria del ayuntamiento. Por eso no lo hemos comentado. Si quieres luego, cuando acabemos con Pla de Barris, hablamos de los jardines de Santa Rosalía. Pero no lo hemos dicho, no por error o por olvido, sino porque está fuera del Pla de Barris. ¿Y cómo que tenéis ahora previsto un jardín en la calle 91? O sea, en el número 91. Eso es un jardín también, no lo entiendo. Eso no estaba aprobado, porque todavía no se había derrumbado el edificio. O sea, habéis adelantado una cosa a la otra. Es que yo francamente que no lo entiendo. Hay árboles que están fatal, enfermos. Uno gordo que casi no se puede pasar. Que alguien se puede caer. El día que se haga daño a alguien, se rompa una pierna, sí, ¿a quién tenemos que recurrir? Como esto no es... Ahora estamos solo hablando de Pla de Barris. Y luego hablaremos de todo el resto de temas que afecten al barrio, como es este o como son otros. Entonces, dejemos esto para luego, porque no está en este punto. ¿Pero se va a hacer? Sí, claro. ¿Cuándo? Y luego te respondemos cuándo y todo, pero no ahora, que no es objeto del Pla de Barris. Vale, ahora vale, seguimos, vale, en la reunión. Luego me respondes. No nos vamos a fugar. ¿Se puede pedir alguna cosa más? Solo que tenga que ver con el Pla de Barris, que es lo que estábamos hablando. Bueno, yo no sé si pertenece al barrio, pero también se habló cuando vino la alcaldesa de poner unas escaleras mecánicas, ya que hablamos de muchas, una que es muy importante, que va de José Angenís a la calle Farnés. Es enorme, justo donde está el centro de ancianos. Es una escalera muy grande, una pendiente ahora enorme. Estamos haciendo seguimiento, sí, pero... de lo que hemos explicado, que es lo que sí, aprobamos, sí, que con el Pla de Barris. Todo lo que sea peticiones de cosas que no están englobadas en el Pla de Barris o de seguimiento de otras cosas, lo dejaremos para luego, por favor. Vale, vale. ¿Vale? De acuerdo. Gracias. De nada. Sí. La señora del costat volia intervenir sobre el Pla de Barris. Vale, perfecto. I vostè també volia parlar sobre el Pla de Barris? Senyora, vostè, sobre el Pla de Barris? No, vale. Pues respondemos esto y luego pasamos al resto de temas, que quedan unos cuantos. El tema de la documentació, a Maria José ho revisarem i mirem quin ha sigut l'error. Això és una cosa nova que ara incorporen els cartells, que és aquest codi i aquest link per poder accedir a la documentació. Ho mirarem i mirarem que funcioni millor. És la primera vegada que ho fem en aquests consells de barri i per tant hem d'acabar de fer-ho millor si dius que ha donat aquest error.
Jo heu dit que les quantitats no quadren i mentre les anaves dient jo les he anat seguint amb el quadre que tinc davant, que és el que hem explicat, per tant no acabo de veure el que no quadra. Sí que és cert, i ho he explicat jo, que les previsions que vam fer inicialment en base a despeses que BIM s'havia fet en altres escales i no sé què, un cop hem arribat sobre el terreny, hem analitzat el terreny i hem concretat el projecte, s'han desviat a l'alça. Els projectes són més cars, un cop hem analitzat millor on hem de fer l'escala i com l'hem de fer, que no el que preveiem inicialment. Però en tot cas, hem estat absolutament transparents amb el grup impulsor i amb el Consell de Barri perquè ho hem explicat aquí i per això hem posat les dues columnes, la previsió inicial i la previsió a dia d'avui, que com veieu s'ha desviat una mica. El tema del milió que ha desaparegut és que ho hem explicat també als grups impulsors. És impossible fer una actuació de millora de la plaça Matías Guiu mentre la plaça Matías Guiu no sigui de titularitat pública. I per tant, vam decidir en un grup impulsor, us vam proposar i vam decidir canviar aquests diners que estaven destinats a Matías Guiu i que era impossible fer aquesta actuació perquè la plaça no és nostra, i vam decidir canviar-ho i ha revertit en la resta d'actuacions del pla de barris. No és que hagi desaparegut, en part aquests augments que han tingut alguns projectes com per exemple les escales s'han cobert amb aquests diners que han baixat a Matías Guiu, i això ho vam explicar i això jo crec que estava sobradament conegut i que a més ho hem explicat no només una vegada sinó que ho hem anat explicant diverses perquè ho heu anat qüestionant diverses vegades. El tema de l'escala mecànica és el mateix, és a dir, el projecte inicial de Gisa no es va fer i ara haurem de primer expropiar els solars i després fer un projecte. El projecte inicial de Gisa preveia certes coses, que és el projecte de Gisa, i Gisa no va fer. Ara l'Ajuntament el que farà és primer expropiar la plaça i després definir un projecte. De tota manera, també tornaré a insistir, el metro i l'ascensor del metro, primer que és més accessible que una escala, perquè la gent que va amb un carro, amb un cotxet de nens o amb una escala mecànica pot pujar un ascensor i no pot pujar a una escala mecànica, per molt elèctrica que sigui, i després que obre més hores al metro que les escales mecàniques dels carrers que hi ha a Santa Gemma, per exemple, o als de Sant Dalmir. Us sabeu l'horari, acaben abans a les 11 les escales mecàniques del carrer o els ascensors, que és el mateix horari, que no els del metro. Per tant, esto de que el metro cierra la puerta no és veritat, és al revés. Obre més hores l'ascensor del metro perquè el dissabte està obert tota la nit, perquè el divendres obre fins les dues, que no l'escala mecànica que podria haver a la plaça al carrer, perquè l'horari és més ajustat. Em sembla que obre a les 7 i tanca a les 23. Jo sí que una cosa que també sovint es parla del pla de barris com si no s'ha tocat la loteria, i una cosa que sí que nosaltres som molt conscients, a la Teixonera no li ha tocat cap loteria. A la Teixonera li hem proposat aplicar un pla de barris perquè portava molts anys d'abandonament, diguem, en l'actuació municipal. No és cap loteria, no és un premi, no és ni molt menys. És una actuació de justícia, diguem, de repartiment més equitatiu de les inversions, i que a la Teixonera, com que fa uns anys que no es posava al dia, calia una inversió suplementària, igual que a Sant Genís i segurament igual que a tants altres barris, però no a tot arreu s'ha fet. I per tant, això sí que m'agradaria insistir, perquè per nosaltres no ha sigut el reparto de la pedrea, diguem, sinó intentar fer justícia en una situació que no era justa d'inici. El tema de la reunió breument amb els veïns, nosaltres ja vam explicar que les tanques no es poden treure perquè no podem actuar, insisteixo, en un solar que no sigui nostre, i per tant el que ens centrem és a millorar el solar que ja és nostre fruit de l'expropiació que hem fet de l'edifici de Santa Rosalia 91. Això s'ha explicat, s'ha compartit amb els veïns, i no sé si fa falta fer més reunions. Si cal, en seguirem fent totes les que calguin com hem fet fins ara i explicar tot el que calgui. El tema de la tardança de les escales és un tema de tramitació. La tramitació administrativa de qualsevol licitació d'obres
Ara s'han aprovat dues lleis, diguem, que fan més de lenta la tramitació de qualsevol cosa. Una és la llei de contractes del sector públic, que busca millorar la transparència i la gestió eficient dels recursos públics, i per tant els objectius són bons, però també fa que els tràmits estiguin més reglats i siguin més lents. I per altra banda s'ha aprovat una llei d'arquitectura catalana que es va aprovar l'any passat al Parlament de Catalunya, que això també afecta a com es fan els projectes de les obres i també fa que siguem una mica més lents. Entre aquestes dues coses i alguns retards en la gestió, en la pròpia gestió administrativa, s'ha retrasat aquests dos mesos. En tot cas, BIMSA ja té dates bastant previstes de cara al juny, per tant, creiem, diguem, que aquesta data de juny del 2018 per l'escala dels canadencs és bastant ara sí ajustada. L'Andreu deia que ens veu dir que faríeu seguiment, i benvingut, per això vam crear un grup d'impulsor, diguem, del Pla de Barris, que ja vam dir que el primer seria de redacció i de concreció de les propostes i després de seguiment de les actuacions, perquè hem volgut que el Pla de Barris fos unes polítiques compartides amb el veïnat, discutides amb el veïnat, i per això vam fer la priorització de les escales, per exemple, o què hem de fer a la campa amb processos oberts amb veïns i veïnes, i per tant és el que us toca, i benvingut sigui tot aquest seguiment que feu des de la societat civil, que a més sou qui aprofitareu les escales, qui omplireu la bòbila, qui tu ja no, però també omplireu l'escola Bressol, etc. I per tant és del que es tracta, i intentarem seguir amb tota aquesta transparència que creiem que hem anat donant, tota la informació de calendaris, d'inversions, de despeses, etc. I els temes d'adjudicació i licitació, si de cas ara que ho concreti l'Eduard. I després, els jardins de Santa Rosalia, com deia, no estan aquí perquè són una actuació que fa Parcs i Jardins en la despesa ordinària, que diria... Bueno, ara que ho comenti l'Eduard, les dues coses. Dos detalls d'alguns comentaris que heu fet. I per no abundar, perquè ja prou detall ja ho ha explicat el Pau, només un apunt. Efectivament, Santa Rosalia 91 vam acumular les dues reunions, la de grup impulsor amb veïns, vam explicar la proposta i vam arribar a la conclusió de que la primera proposta, perquè era un avantprojecte el que vam ensenyar, semblava prou bé, diguem-ne, i vam quedar que faríem el juny barra juliol, no recordo bé, quan tinguéssim, abans de tancar l'executiu, faríem una expressament sobre aquest projecte i l'acabaríem de tancar. Però en principi el concepte que vam entregar ja era correcte. Després, en referència als temes de detall pressupostari, perquè ara no vull entretenir la gent amb la qüestió de l'execució del pressupost, i podem fer una reunió, Andreu, monogràfica, si voleu. Una cosa és el que es licita, o sigui, una cosa, aquest quadre que ara ha explicat el conseller tècnic és un quadre que està viu. Està viu per què? Perquè agafant el cas de les escales mecàniques de Canadè, de Mare dels Àngels, que comentaves tu, o de canadencs, que es licitava per menys de l'import que figura aquí. Aquí nosaltres posem el cost real que tindrà aquesta obra, i és aquesta la previsió. Després, tu has vist, heu vist una licitació que està per sota, perquè aquesta licitació, que m'has dit que era 1,2, un moment, sí, però ara t'explicaré els dos casos, diem. Un cas és perquè ja baixa. Un moment, acabo d'explicar els dos supòsits, està començant per l'altre. O sigui, nosaltres aquí us expliquem, amb total transparència, el cost que tindrà aquesta escala mecànica. I la nostra previsió, amb el màxim de detall que tenen els tècnics, en aquest cas és de 1,6. Es licita per 1,2 perquè la licitació és el que nosaltres diem l'obra civil, de fer l'escala mecànica, és a dir, fer el calaix i posar la màquina. Però a banda, hi ha unes partides que no estan en aquest contracte que s'està licitant, que són col·laterals, que també formen part d'aquest cost i que van per una altra via. Estic parlant el que són canalitzacions de connexions de subministres, el que és, per exemple, tot el suport de direcció d'obra. O sigui, hi ha una sèrie de partides que formen part d'aquest 1,6, però no estan amb la licitació que heu seguit al quadre administratiu, però acabarà costant això. Aquest és un supòsit. L'altre és el que has comentat, d'una que ja estava adjudicada i s'ha adjudicat per menys. Evidentment, un concurs públic
parteix d'un preu que l'administració considera que és el que és, i les constructores poden arriscar-se a fer-nos aquest servei per menys preu, que és el que ha passat aquí. Hi ha hagut una baixa considerable i hi ha hagut donar aquesta adjudicació. Això què vol dir? Per això aquest quadre és viu, que ara començarà l'obra. A finals d'abril començarà amb el dels Àngels. I anirem veient com evoluciona l'obra. Evidentment aquesta empresa té l'obligació d'acabar-la amb el preu que ha dit. Però si surten imprevistos que solen sortir, si hi ha alguna desviació d'obra que pot passar i tot això queda... diguem-ne validat pels tècnics, aquesta baixa es guarda fins a l'últim minut que es tanqui l'obra. I si feta l'obra hi ha un sobrant, ostres, mira, al final han sobrat 200.000 euros. Evidentment, això es torna a posar al quadre per la mateixa funció. Però aquesta és la dinàmica que tenim. De fet, per això, de la banda blava que veieu al quadre, de petites intervencions que diem, que està Santa Rosalia 91, que està Garrofers, que està, etc., Plaça Isó, aquesta és la que hem fet amb la bossa dels 600.000 euros que vam dir que es destinava a espai públic. Per què hem incorporat també Santa Rosalia 91 aquí, a banda de tot el que ja vam explicar al grup Impulsor? Perquè entra dins el pressupost i es pot encaixar. Inclús, de fet, hi havia un sobrant que vam proposar i es va acordar que ho estudiéssim de revertir diners que no estava previst fa uns mesos a la casa de Teixonera aquí al carrer Besòs. A veure, tot això és, no és fixa. Intentem gestionar els diners el màxim per obtenir el màxim benefici al territori, però té aquesta explicació. Sí, sí el devem tenir. Sí. No, però és que... No, però és un tema de tempos. No, és que Andreu, és que no, t'equivoques amb això. És a dir, la nostra previsió és fer les escales mecàniques dels canadencs per 1.600.000. Si algú ofereix menys, la que està adjudicada, si al final de l'obra acaba costant menys diners, tornarem a convocar el grup Impulsor, com fins ara hem fet cada vegada que hi ha hagut qualsevol canvi, i en parlarem. Escolta, hi ha un sobrant de 100.000, o de 30, o de 15, o de 2, o del que sigui, però com hem fet fins ara. El que passa, òbviament, totes les adjudicacions que fa l'Ajuntament nosaltres ja les tenim, però ens sembla que és millor treballar amb unes previsions que són les que a dia d'avui tenim, i si al final baixa, ja en parlarem. Però si ho fem al revés, segurament es costarà més d'entendre. Jo, de veritat, crec que a baixar aquest nivell de detall, quan tenim un grup Impulsor, un segon, sisplau, quan tenim un grup Impulsor que ens reunim més o més regularment, diguem, que el Consell de Barri, que tenim un nivell d'informació compartida que jo crec que és més de detall. Jo no sé si cal ara en el Consell de Barri monopolitzar, diguem, el Consell parlant de si les escales valen 7,6, s'ha mort l'ordinador, però bueno, o si valdran 7,721.000. Jo crec que aquest debat, insisteixo, no toca fer-lo aquí. Tenim un grup Impulsor que es... És que jo insisteixo, estem... Andreu, és que no sabem, o sigui, estàs parlant de diners virtuals. Llavors jo t'estic dient que quan siguin reals, seiem i en parlem. Ara, a dia d'avui, una cosa que igual baixa de preu, no té sentit pensar en què ens gastarem uns diners que no sabem si tindrem. Aleshores, vale, escolta, jo... Andreu... No es pot aplicar una baixa d'una obra fins que no s'hagi acabat l'obra. Si algú creu que pot gestionar millor l'Ajuntament de Barcelona, podeu fer-ho, però hi ha coses, hi ha limitacions que t'estic dient que són les que són. Nosaltres, tot i que s'hagi adjudicat una obra per menys diners del preu que s'estava proposant des de l'administració, fins que no acaba l'obra no es poden gastar ni començar a moure. És que això és així, això està taxadíssim. Aleshores, jo el que t'estic dient és, seguim fent el seguiment, com ens hem establert, amb un grup Impulsor, amb vària gent, amb entitats, amb veïns, amb veïnes, amb tothom, i anem veient l'evolució. Tant de bo, d'aquí uns mesos, la baixa segueixi vigent i tinguem diners sobrants per repartir i que reverteixin, i això sí que hi ha un compromís clar, en mesures del propi barri de la Teixonera i que puguem decidir entre tots. I per tant, jo insisteixo,
que jo deixaria el tema aquí i si cal convoquem el grup impulsor i en seguim parlant. I ara s'ha passat a millor vida. El següent punt també tenia a veure amb pla de barris, però era més específic, era exclusivament sobre la bòbila. Aleshores, sobre la bòbila, jo crec que ja ho vam explicar. A la bòbila, com deia abans, hi havia una proposta, hi ha un pla aprovat pel qual l'edifici del forn de la bòbila, que és municipal, es cedia a uns tercers per fer-ne l'explotació. Això és el que hi ha a dia d'avui aprovat. I hi havia la proposta de l'associació de veïns de mirar de recuperar aquest espai perquè és representatiu, diguem, d'un passat del barri per a usos veïnals. A nosaltres ens va semblar una bona proposta i ara estem pendents de veure com concretem el projecte de rehabilitació d'aquest edifici per adaptar l'edifici a un ús d'espai per a entitats, un equipament públic. Ara què hem fet fins ara? S'ha analitzat una mica l'estat de l'edifici, s'han analitzat les diferents lesions que pugui tenir l'edifici, hi ha esquerdes en els murs, el sostre està degradat, etc. S'ha fet un mini informe i ara el que s'està fent és aquí s'han aixecat plànols per conèixer ben bé de què estem parlant. Aquesta és la planta baixa, que jo juraria que ja la vam ensenyar l'última vegada, i hi ha això. Ara què estem fent? Ara s'està treballant per part d'un equip tècnic una proposta que permeti aprofitar al màxim els metres quadrats que té la bòbila per aquest ús veïnal, però sense tirar a terra, diguem, l'exterior, perquè nosaltres entenem que té valor per si mateix, perquè és una mostra del passat industrial, del passat de la bòbila, que dona cert caràcter al barri de la Teixonera. Aquests equips estan treballant, al voltant de l'estiu tindrem uns primers resultats d'aquest estudi que estan fent els tècnics sobre quines possibilitats hi ha d'aprofitar el màxim de metres, quants metres surten, etc. I això serà el que compartirem amb el grup impulsor també, amb el barri, per veure com proseguim. Això està així, tenim el compromís, insisteixo, de compartir els primers resultats amb el barri, perquè sí que hi havia certa discrepància, diguem, entre si preservar l'edifici actual per preservar aquesta memòria que representa, o si tirar l'edifici a terra a saco, fer un edifici nou, un equipament nou i aprofitar-lo més. Deixa de dir dinamita, que ja t'he sentit la primera vegada, ja he entès que vols dinamitar-lo, però no ho dinamitarem. En tot cas l'enderrocarem una mica més finament. Dinamita segur que no. Ara estem així, estem acabant d'analitzar quines opcions hi ha. Nosaltres apostem per preservar, encara que sigui la façana que li dona un caràcter i poder fer un contingut que recordi el passat industrial obrer d'aquest espai i del barri, i estem pendents d'acabar de treballar-ho perquè hem d'acabar de veure si les dues lògiques, la d'aprofitar al màxim els metres i la de preservar l'espai, com lliguen. I per tant, això està així. Aleshores, deixaré la foto que és més bucòlica. Jo crec que preguntes per escrit sobre la bòbila, no sé si... Hi havia una senyora que ha marxat, si ha marxat ja li respondrem per escrit. I si no, ara obriríem un torn específic sobre la bòbila, que he vist una paraula allà demanada, una altra aquí davant i aquí. Pues fem aquest ordre, que ella ha aixecat la primera. Jo no estic al corrent, bona tarda. Perdó, un segon. Andreu, tu també tenies sobre la bòbila. Vale. És que normalment donem prioritat als que estan per escrit, però no ho havia vist, disculpa'm. Jo només volia fer el comentari que jo no estic assabentada de tot lo de la bòbila, però volia saber si té materials contaminants, perquè és important per preservar-lo o no. I com que jo
no he estat al corrent de tot això, pues era això, la pregunta. A part de l'oralitat de dalt, del sostre, d'altres coses, per la funció que tenia abans. Perfecte, gràcies. Hi havia una paraula aquí davant. Sí, sí, que així gravem, així gravem. El amianto, que se ve claramente desde fuera, y luego, pues eso, que el presupuesto inicial son 3,5 millones, y sorprende que sea mayor que la Escuela Bressol. Sus usos están por ver. La Escuela Bressol es una realidad desde el primer día que se abre. Extraña, mínimamente. Moltes gràcies. Hi havia la Mari i acabem amb l'Andreu. Bueno, que es que hace dos semanas también mantuvimos la reunión con el grupo impulsor y también se nos comentó que no se iban a iniciar las obras con un presupuesto tal como se había comentado por 2,200,000 dentro del ámbito de derechos sociales y educación de Pla de Barris. Hoy por el tema de restauración de la bóveda solo están los 200,000 euros para efectuar el anteproyecto de dicha restauración. Con lo cual, estamos igual que en tiempos pasados, sin saber cuándo tendremos en Taxonera la identidad para el barrio, tal como se dijo en el Consell de Barrio anterior, que yo hice una alegación. Y bueno, desde la asociación pedimos que se agilice al máximo y se prioricen los anteproyectos o proyectos o todo lo que sea necesario para agilizar el comienzo. Bueno, ya sabéis que de sobras, que por vía rápida o urgente, el ayuntamiento lo puede hacer. Hola, contestar ràpidament aquest veí que ha preguntat què hi havia. Hem creat una federació d'entitats de la Bòbila en la qual estan representades l'associació de festes, els joves, l'esplai, la penya barcelonista, l'associació de Sant Cebrià, i les 8 entitats del barri, que en principi són les que hem estat intentant xerrar amb l'Ajuntament quins serien els usos. T'asseguro que el dia d'inauguració està funcionant al 100%. O sigui, això és, no ho dubtis, perquè en el fons és una necessitat que tenim les entitats del barri, perquè aquí ja saps que només tenim això, no tenim res més. Dit això, perdoneu que reiterim el tema econòmic. Si a l'obra anterior, que havia una baixa sobre la previsió actual, no podrem fer res sobre això i no podrem utilitzar, jo voldria, i us informo de que vam tenir una reunió amb la federació i que en tenim una la setmana que ve per acabar de discutir-ho, que tinguéssiu aquest import amb un 25 o un 30% més, perquè si no, quan comenci l'obra, resulta que tindrem un 20% menys del que és habitual. És a dir, per nosaltres, que els diners que van sobrant o han pogut pujar aquí vagin a un espai que entenem que és el futur del barri, és fonamental. Però el que no volem és que llavors vingui la constructora i, com vosaltres dieu, després no li fareu fer cas, és a dir, a mi jo qualsevol persona que vol guanyar un concurs té que fer pel preu que ha fet el concurs. Si té una desviació, entenc que vosaltres li fareu pagar o ho pagareu d'una altra forma. Jo el que voldria és que llavors la previsió real l'augmentéssiu amb un 25%, però quan vinguin les constructores facin el seu 25% i tinguem els 3,5 milions, perquè si no, al final tenim una bòbila d'1,5 milions d'euros. I amb 1,5 milions d'euros l'únic que podrem fer serà donar un lloc a l'esplai i fer alguna cosa més. Us ho comento, estic parlant una miqueta en nom de la federació perquè vam estar l'altre dia veient què plantejaríem. No hem volgut plantejar res més degut a la resposta vostra. Sapigueu que el dia 26 hi ha una reunió per parlar d'aquest tema i us farem arribar almenys les nostres conclusions sobre tota la discussió, reiterant-se en les diferents coses que entenguem. Però amb el tema econòmic sí que veiem que teníeu que apretar més. Vale. Material contaminant, hi ha la coberta d'oralita, que és evident, diguem que està allà, que es veu des de fora al passar, com deia el veí.
que nosaltres cada vegada que ens aviseu que hi ha alguna part que està més suelta i així, avisem perquè facin la retirada o el manteniment els que ara estan encarregats de fer el manteniment, que són els que tenen la cessió de la bòbila, perquè això encara no ha canviat la situació i per tant el manteniment tampoc el fem directament l'Ajuntament. I en tot cas, una de les coses que sí que contemplarà segur el projecte serà tota la retirada en condicions de salut per l'entorn i pels operaris de tota aquesta uralita. No ha sortit cap altre material tòxic o contaminant amb l'evolució del projecte fins ara. Bueno, vale, ja parlarem amb la gent que ho està fent, perquè insisteixo que això no ho fa l'Ajuntament, i ja parlarem amb ells, però nosaltres sí que anem fent seguiment cada vegada que ens aviseu de que hi ha alguna part que està més suelta i així, els hi demanem que procedeixin a la retirada. El tema del pressupost sempre és més car, o sigui, al final això. Jo no sé quants metres són la construcció de la bressol, no sé quants metres surten de la bòbila, eren 1.200 o una cosa així, em sembla, dic de memòria. En tot cas, cada projecte és un món i aquest és el que estem acabant d'ajustar. Pot ser que quan acabem d'ajustar la bressol en comptes de 3 siguin 3.100.000 o 2.900.000. Això és una previsió que estem pendents i aquí el calendari sortia el juliol del 2018 poder tenir el projecte que ja ens dirà exactament la despesa. I ens passarà el mateix amb la bòbila, i per tant quan tinguem els projectes serà quan sapiguem exactament la inversió. En tot cas, no són ben bé comparables una obra amb l'altra, perquè cap ho són. Al final, fer unes escales a Canadencs val bastant més que fer-les a Mare de Déu dels Àngels, i és la mateixa obra, i per tant les comparacions aquestes normalment no funcionen del tot. I sí que dic que jo estic convençut que el dia que obri la porta a la bòbila com a espai d'entitats, com a espai veïnal, la teixonera l'omplireu, perquè els espais que tenim municipals que feu servir les entitats estan absolutament desbordats d'activitat, i per tant no tinc cap dubte que serà igual d'aprofitat des del primer dia com la bressol. El tema de quan tindrem la bòbila, jo tornaré a posar el calendari. La previsió és poder tenir els projectes tancats al febrer del 2019. Insisteixo, ha canviat la llei d'arquitectura catalana i ens obliga a fer una tramitació més lenta de la que estàvem fent fins ara. Això de que l'Ajuntament té una via ràpida, no. No és cert. Ara les licitacions que es fan són més lentes, i això en principi es fa per cercar una millor qualitat de les licitacions, però en tot cas són més lentes, és un dany col·lateral d'aquesta millora, i també les contractacions del sector públic són més lentes, i per tant la via ràpida a dia d'avui no existeix, i menys amb els imports que estem parlant de despesa. Nosaltres aquí la previsió d'execució dins del mandat és perquè és el que donarà temps de gastar entre el febrer que comencin. No. Deu ser la això no sé, aquests 200.000 euros a què? Els 200.000 euros dins del mandat, què són? No, això és per si poguéssim, és la despesa sobretot pel projecte. Sí, per la redacció del projecte, que és el que ara s'està contractant i s'està començant a licitar. En tot cas, la voluntat de tenir la bòbila, si pot ser demà passat, és compartida, però això seria irresponsable que nosaltres us diguéssim que la tindrem abans del que els tècnics i el treball que estem fent ens diuen que seran els terminis. I per tant, com que això seria un exercici de responsabilitat que no farem, nosaltres anem posant la previsió, que insisteixo, ens encantaria que fos amb més premura, però no creiem que ho sigui. Aquesta és la previsió que tenim a dia d'avui. I de la bòbila jo crec que ja està. Hi havia un últim punt així com informatiu, que era el tema de la cobertura de la ronda de dalt. Respecte a la ronda de dalt, dues informacions. És la de dalt o no? Vale. Oi?
fins aquí vaig bé. De la ronda dues informacions. Una, que potser ja heu vist o d'això, que és que hem començat les obres de fer l'estructura que suportarà la coberta posteriorment. Aquestes obres ja han començat. Aquestes obres, notareu algun tipus de dificultat en el trànsit a partir del mes de maig, juny. De moment es fa només el lateral, es retira la senyalització de la ronda, etc. Però després és possible que sí que impliqui algun tall puntual d'algun carril, etc. En tot cas, ara el que fem és posar la coberta en el primer tram des del Mercat fins a l'Institut de Vall d'Hebron, que són l'espai on l'any passat, a l'estiu, ja vam posar la paret que ho suporta. Això ha començat ara, s'acaba a finals d'any aquesta intervenció, i després hi ha unes altres obres que començaran, que es solaparan, que és la urbanització de tota la zona que es guanyarà pel barri de Teixonera Sant Genís, sobretot, que quedarà a dalt d'aquesta tapa, diguem, aquesta coberta de la ronda. S'ha fet un procés amb algunes entitats del barri per definir quins usos havia de tenir aquesta coberta. Com veieu, estem parlant de tot el tram des de l'Avinguda Jordà fins a Vallcarca, són una mica més de 500 metres en línia, diguem, i l'hem dividit en dos trams. Si veieu aquí on posa fase 1, fins aquí l'institut, aquest és el tram que s'està actualment fent l'obra de cobertura. De tota manera, el debat, com que veiem que no tenia massa sentit parlar dels usos d'aquests 180 metres i no... Lluís, és bastant pesat estar parlant aquí amb un run-run a primera fila. Jo et demanaria... Bueno, però és que jo, quan Carles... Jo... Lluís, sisplau, jo et demanaria que mentre parli jo o qualsevol altre veí, tots ens quedem en silenci i ja està. Jo intento fer-ho, crec que ho faig i demano el mateix. Fantàstic. Aleshores, nosaltres hem fet el debat dels usos de tots els 500 metres perquè no té sentit, creiem, i així també les entitats ho van considerar, fer un debat sobre els usos de 180 metres sense pensar en una futura cobertura que continuarà fins a l'Avinguda Vallcarca. I per tant, s'ha fet aquest debat amb aquesta doble visió. D'una banda, s'ha analitzat tota la mobilitat a l'entorn dels laterals de la ronda. A dalt teniu l'estat actual, amb la rotonda de la sortida del carrer Arenys, amb l'altra rotonda de l'Avinguda Vallcarca, etc. etc. I a baix teniu la proposta de com seria la mobilitat en aquest entorn en un futur quan estigui tota la cobertura feta. Aquí dir-vos que aquest és el treball que va fer l'equip tècnic, però que sí que hi ha hagut intervencions veïnals, per exemple, de mantenir aquest pas que va des d'Arenys cap a General Mendoza, que això és un pas que per la gent que surt de la Teixonera facilita no haver d'entrar a la ronda i tornar a sortir. Per tant, això no està dibuixat, però sí que va sortir a les reunions i sí que s'està estudiant a nivell de mobilitat de poder-ho preservar. Però en tot cas, el que es vol és guanyar espai de vorera a la plaça de Vall d'Hebron i guanyar tot el tros de cobertura per a usos veïnals. Com veieu, acaba sortint un passeig de 13 metres i mig al tros que és més estret, que és aquí des de davant de l'Institut fins a Vallcarca, i que, com sabeu sobradament, perquè ho coneixeu millor que jo, al final fa 40 metres d'amplada. Una mica la idea és aquesta, fer un passeig central a la ronda que pugui recollir usos que han anat sortint de propostes tan veïnals com de persones que han participat amb el carretó que hem posat pel carrer, han fet enquestes, etc.
La proposta és guanyar espai verd en una cobertura. Això té limitacions perquè no podem plantar segons què en una llosa de formigó i per tant això hem d'acabar a veure com. La idea és que el verd estigui acumulat a la banda de muntanya, al mig, diguem, al tros que tapem, però al tros tocant cap a l'institut, no cap a la teixonera, i cap al tros més a prop de la teixonera, com veieu aquí, que és groc, sigui un espai de passeig amb diferents amplades que pugui anar donant joc a petites placetes, a un espai amb jocs infantils, etc, etc. Això encara s'ha d'acabar de concretar, però sí que els usos que sortien també es plantejava una mica, això seria vist des del mig de la ronda com quedaria. La idea seria que hi hagi vegetació al tros que dona a Sant Genís i el passeig, els bancs, les cadires, etc, el tros que dona més a la teixonera. Com que això tampoc volem que qui estigui al banc tingui una insolació, també es preveu que hi hagi algun tipus de pèrgoles vegetals per guanyar més verd i per guanyar ombra, perquè si no els bancs no els farà servir ningú. Aquestes són una mica les imatges de l'avantprojecte, amb aquests bancs, diguem, per aprofitar pel que vulgueu, aquesta possible pèrgola per generar aquest ombra, perquè si no, insisteixo, ningú passejarà per aquí. I aquests són una mica els usos que sortien, que s'han d'acabar de definir exactament la seva ubicació, però bàsicament es volia guanyar el circuit de salut que surt aquí, és aquests espais de jocs de gimnàstica per gent gran, i posar-ho pròxim al casal de gent gran per vincular-ho allà, que hi hagi zones de descans, que són aquestes rodones verdes, que hi pugui haver mini placetes amb cadires, amb bancs, etc, que hi pugui haver, aquí posa circuit de fitness, bàsicament també la gent de l'institut, els alumnes demanaven algun espai per poder fer jocs, sigui una taula de ping-pong o algun espai per fer esport, vinculat també a un institut amb centenars d'alumnes. Es demanava també que hi hagi espais de jocs infantils i se'n ubicaven, la proposta seria ubicar-ne un parell, i per últim la idea seria aprofitar el tros que el passeig es fa més ample just davant del mercat per guanyar una plaça pels dos barris, que a més per la ubicació pugui servir també de connexió, que pugui servir perquè el mercat també pugui tenir un espai de gran plaça just davant i que aquest espai tingui una pèrgola que pugui generar ombra i que també permeti usos a sota, fins i tot amb sol. Aquí surten, bueno, algunes propostes, no m'entretindré, ja sabeu. I aquest és el tram que es construirà, diguem, aquest és el tram que està en obres. Fins ara hem parlat de tot el fins a Avinguda Vallcarca i el que tenim en obres és aquest tram fins a des del mercat fins a l'institut. Aquest tros d'aquí que es veu així estrany és la pèrgola, la proposta de pèrgola, i aquí quedaria un espai més gran per poder fer activitats veïnals com un mercadillo, sortir a la proposta, poder fer castells a festa major, etc. Aquí està dibuixat la possibilitat de fer el mercadillo. En tot cas, aquestes són les amplades, si veieu surt una proposta dels castells, hem d'acabar de veure si les amplades donen, però en tot cas queden amplades variades que arriben des dels 5 metres fins als 28, i la idea seria generar espais per poder tenir activitat veïnal. Tota aquesta informació que acabo de presentar està penjada a la web de l'Ajuntament de Barcelona, és pública, la teniu, la podeu consultar, veure i tot el que vulgueu. Això seria una foto feta des de Avinguda Jordà, diguem, una proposta de com hauria d'acabar quedant, mirant cap a l'institut, i em sembla que aquí s'acaba la presentació. Ara, si us sembla, obrim un torn específic sobre la ronda de dalt, sobre el que hem explicat, sobre aquest tram que està. Algú vol intervenir sobre la ronda? Vale. Pues la senyora i el Lluís. Termino rápido. Solo una cosa. Esto se ve muy bonito.
está muy bien presentado, pero has hablado de que no hay posibilidades de plantar según qué vegetación. Y ahí veo muchos árboles que no sé cómo los van a plantar, si no se puede hacer. O sea, que veo una presentación muy bonita que a la realidad me da la sensación que no va a poder ser. Está muy bien vendido, pero explícanos lo de los árboles. Vale. ¿Y Luis? Mira, ¿qué tal pasa? Buenas noches a todos. Me han permitido hablar un poco, porque se ve que, como el otro día hablé con la alcaldesa, pues se ve que no debe ser muy interesante que hablen, debe ser esto. Cuando ustedes hablan de la ronda de Dal, que estamos en el punto de la ronda de Dal, díganle a los señores que están aquí en la sala, digan la verdad de lo que se va a hacer. Porque cuando usted dice y los pone en dibujitos, fíjese qué dibujos más bonitos, son bonitos, ¿eh? No, no se sabe cuándo se hará esto, no se sabe. ¿Y sabe por qué no se sabe? Porque no tienen ni presupuestado ni el calendario. Hay un dinero que los partidos socialistas logró con 15 millones. 15 millones de euros que se están empleando en hacer la taulada, que ahora se hará. Una taulada que acabará de aquí 10 meses. Una taulada. ¿Sabe lo que quiero decir? Nada de que llegará General Mendoza. Eso es lo que estamos pidiendo, la continuación. Tener calendario y sobre todo presupuesto. Porque no hay más que 15 millones. El presupuesto de la ronda es de 400. Imagínense ustedes, 400 y van hablando de que pondremos esto, pondremos un florero. ¿Sabe qué vamos a poner? A lo mejor cero patatero, que es lo que tenemos. Al día de hoy llevan ustedes 3 años en el gobierno, 3 años casi, 3 años y no han hecho nada. Perdón, la plaza Erta Frankel, que me parece que los anteriores lo dejaron pagado. Y que encima es provisional, la plaza no es definitiva, es provisional. En fin, yo diría que esto de la ronda de Dal y dentro de la tachonera, que está luchando mucho con la coordinadora, que hay una coordinadora de barrios, que somos los 5 barrios, Montbau, Vall d'Hebron, Sant Genís, Tachonera y Font del Gos. Somos los 5 barrios que el ayuntamiento se ha negado a dialogar, porque pedimos lo consensuado. Y eso, como estaba dentro de lo consensuado, pues dicen, bueno, es el proyecto. Sí, pero nosotros queremos la continuación, porque no sabemos. Después de la taulada esta, ¿qué se hará? Eso es lo que tenía que haber dicho. Presupuesto y dinero, porque de momento, y usted me lo confirma, no hay dinero. No hay dinero. Aparte de estos 15 millones que se comprometieron con el Partido Socialista, me parece que fue el Partido Socialista el que consiguió, porque ustedes, en lo que es la ronda, ya dijo la alcaldesa, es una obra faraónica y no estamos para ello. Así que, por favor, vayamos a la verdad y no endulcemos, porque ustedes están hablando, llevan 1 hora y media que los estoy escuchando, 1 hora y media. Y no me han convencido. Y ahora cuando me den la palabra, supongo que me la darán, porque tapar la boca es aquello que ustedes llaman la mordaza, a ver si es que me están aplicando también la mordaza y no les interesa que les diga la verdad. Que sepa todo el barrio que al día de hoy, si ustedes han visto algo más, no se hace nada. Me ha salido el señor gerente y fíjense ustedes cómo hemos empezado. La campaña ecológica de los contenedores. Toma castaña. ¿Saben que hay unos señores que están muy mal económicamente y que van a los contenedores y los limpian y tiran toda la porquería? Y no somos los vecinos, que sí es verdad que pueden ser algunos marranos, pero yo diría que la mayoría somos limpios. Y me va con los pisos vacíos. Toma castaña, si aquí en el barrio estamos abucheados, si estamos enchobados. Y me va con el mercado. Toma castaña. Y la patrulla canina, ya esto ya es la rehostia. Y después las personas, lo que es emblemático. Lluís, sisplau, estem en el punt de la ronda de Dal. El següent és el torno obert i ets el primer. És que tots de la ronda de Dal. Els contenidors i la patrulla canina no tenen res a veure amb la ronda. Centra't com la resta de la gent amb el punt, sisplau. Algú més vol fer alguna pregunta o aportació sobre la ronda? Sobre la ronda, eh? Passa,
Hola, bona nit. A veure, el meu nom és Joaquim Vergés. Bueno, aprofitant el tema de la ronda, voldria saber a veure com quedarà, que queda molt maco el tema, el que és el lateral, diguéssim, Teixonera, amb respecte a les parades d'autobús, perquè tenim l'UB15 que acaba, finalitza allà mateix i comporta, ara que veig això tan maco, que hi haurà menys pol·lució, menys contaminació acústica, m'agradaria saber com quedaran aquestes parades, perquè a veure, jo crec que es pot traslladar una miqueta més enllà, perquè abans hi havia la bòbila i avui en dia hi ha veïns que vivim davant i hi ha certs conductors que no tenen mirament i els motors estan gegants pràcticament tot el dia. Llavors voldria saber a veure quin plan hi ha, perquè també hi ha la via ciclista, no? Crec que passa per allà una via ciclista. Molt bé, gràcies. Has aixecat la mà de la ronda, eh? Bueno, és una cosa en diagonal. A la ronda. En diagonal, llavors la fem després amb el torn obert. No, bueno, és que potser no hi soc, el torn obert. Només mencionar si se sap a la llosa que hi haurà quan no estigui a l'heliport. A la llosa. Vale. Perquè en teoria hi haurà consultes externes a la Vall d'Hebron. Vale. Responc als temes que han sortit. Del tema d'arbres, precisament el que es fa, que ara no me recordo qui ho preguntava, aquí, perdó, el que es fa és acumular en el tros on pot haver-hi més gruix de terra tot el verd. Per això la proposta és posar tota la vegetació, diguem, tot el verd, cap al tros muntanya, diguem, cap a la vessant muntanya, per intentar aprofitar. En alguna de les fotos es veia, bueno, ara s'han callat, a les que es veien de costat es veia que es generava un desnivell i això és precisament per poder plantar. De tota manera seran arbres d'una mida reduïda i per això ho he comentat, que com que és sobre una llosa no es podrà plantar un gran pi, diguem, amb unes arrels profundes perquè no hi ha espai, però sí que es vol plantar brat adaptat a la realitat, que és que estarà plantat sobre una llosa, però per això s'acumula. I després, sobretot el tema econòmic, hi ha 15 milions d'euros, que és cert que es van posar en un acord amb diferents grups municipals, perquè el govern proposava posar 12 milions d'euros i es va arribar a un pacte amb el Partit Socialista, amb Esquerra Republicana i també amb un pacte amb l'abstenció de la CUP, perquè al final ens oblidem a tota la resta, però també està bé dir-ho, era un pacte coral que acordava les inversions a iniciar el mandat, que posava 15 milions d'euros per la cobertura de la Ronda de Dalt, perquè aquest serà el primer govern municipal des de fa dècades que intervingui a fer cobertures a la Ronda de Dalt. I comencem amb 15 milions d'euros que donen per 180 metres lineals, que són els que acabem d'explicar que es farà la cobertura. Aquesta intervenció són 15 milions i s'han dividit en 3. Una intervenció va ser la col·locació de la paret que aguantarà la tapa, que es va fer l'estiu passat. Ara es col·locarà la coberta, tal com he explicat, que em sembla que està per un valor d'uns 10 o 11 milions d'euros, i a finals d'any s'iniciarà la cobertura, la urbanització amb la pèrgola, etc, del tros que us deia de 180 milions d'euros. I per tant, la veritat és que amb aquests 15 milions d'euros cobrirem, farem les obres d'estructura, de cobertura i d'urbanització d'aquests primers 180 metres que van des del mercat fins a l'IES. Aquest tros quedarà cobert i urbanitzat. No és posar una coberta, no és posar la tapa i que quedi allà morta de riure. És cobrir-la i urbanitzar-la. I això es farà, iniciarem les obres abans d'acabar aquest any. I per tant, la veritat és que es farà la tapa i l'urbanització. No és cert que sigui només per fer la cobertura, insisteixo, i a més, si feu l'exercici que ha fet l'Andreu de buscar les licitacions, veuran que els 15 milions d'euros no s'han licitat precisament perquè queda una última partida, que és la d'urbanització, que es farà, s'iniciarà l'obra a finals d'aquest any. En 3 anys no hemos hecho nada, no és veritat tampoc. Primer vam veure que hi havia un grup on hi havia les entitats de la Ronda de Dalt, les 5 entitats que han liderat la reivindicació veïnal de cobertura de la Ronda. Vam ampliar aquest grup perquè enteníem que aquest no podia ser un debat únicament entre el govern i les entitats, sinó que vam ampliar-ho i s'hi van incorporar tots els grups municipals que fins al mandat passat no hi eren.
i hem fet els avantprojectes de les dues propostes, tant la que es va elaborar el 2015 com la que es va fer el 2016. Això ho hem compartit amb tothom, amb els grups municipals, amb les entitats, i així és on estem treballant. I hem començat per aquest tros a invertir per fer cobertures, perquè volíem aquest mandat poder haver fet cobertures, i acabarem el mandat havent fet una primera cobertura després de molt de temps, i aquest és l'únic tram on la proposta que es va fer, la proposta del 2015 i la proposta del 2016 són iguals, i per tant el fet de fer aquesta cobertura no condiciona per res com proseguirà el projecte, i per tant comencem aquí per poder seguir dialogant i arribar a un consens de ciutat, que és el que necessita la Ronda de Dalt per poder afrontar, perquè no creiem que això sigui un tema exclusivament del govern. I després, el tema de tapar la boca, Lluís, nosaltres tenim un ordre del dia que anem obrint un torn específic per cadascun dels punts, i al final tenim tot de paraules, que la primera és la teva i que et donarem la paraula al primer de tots. I per últim, el tema del lateral, de moment, com que només actuem a 180 metres, el lateral quedarà com està, perquè no té sentit arreglar el lateral de 180 metres i que la resta quedi com està, perquè generaríem un coll d'ampolla, perquè la idea és que a futur els laterals perdin algun carril de circulació, perquè ara un dels problemes que té la ronda és que els laterals són annexos a la ronda i la gent fa servir el lateral per circular com si fos la ronda, amb excessiva velocitat, etc, etc. I per tant, els laterals també es milloraran. Però això no es fa ara, i per tant els laterals quedaran com estan. Dit això, sí que el tema de la ubicació de les parades, aprofitant que ara aquest any es farà el final del desplegament de la nova xarxa de bus, podem mirar si es pot reubicar d'alguna manera que millori aquesta situació, que no té a veure tant amb el canvi de lateral com amb la ubicació de la Marquesina i del final. Això ho mirem en paral·lel. Però en tot cas, que sí que quedi clar que com que només fem aquests 180 metres que valen 15 milions, no farem l'arranjament dels laterals perquè seria contraproduent. I per últim, lo de la llosa no té a veure amb la ronda, però bueno, aprovechando el Pisuerga, diguem, a la llosa estem treballant amb la Generalitat de Catalunya i un equip municipal, perquè hi havia una proposta que ha quedat totalment desfasada. Una de les propostes que hi havia era que el mercat de Vallebron s'hi traslladés, i això ja no es farà perquè la intervenció s'ha fet in situ. L'Ajuntament ha invertit 7 milions d'euros al mercat de Vallebron Teixonera, i per tant la previsió que hi havia queda absolutament desfasada. Ara s'està acabant de fer un recull de propostes, algunes de les quals també venien per part de l'Associació Veïns de Vallebron. Vam convocar una reunió a les associacions de veïns de la Teixonera, Vallebron, Sant Genís i Montbau per l'entorn, perquè és una zona molt d'interconnexió. I en tot cas això estem acabant de treballar-ho primer internament, i la voluntat és anar-ho compartint. Sí que hi ha una voluntat per part de l'hospital, de totes les consultes externes que actualment estan al front de l'hospital amb uns mòduls que semblen barraques, diguem, a poder-les traslladar a la llosa i donar una millor atenció sanitària. I també hi ha altres propostes, com poder reubicar el centre de serveis socials que dona atenció a Sant Genís, Teixonera, Montbau, Vallebron i la Clota, que actualment està a Plaça Botticelli, molt apartat, diguem, de la resta de barris, poder-lo portar cap a la llosa. Hi ha diferents propostes que volem anar treballant, i ara ho estem fent internament, i també haurem de tenir ocasió per compartir amb vosaltres, i en tot cas deixeu-nos que acabem de treballar amb la Generalitat i internament amb els diferents serveis implicats, i tindrem ocasió de compartir-ho amb els diferents barris. I ara jo obriria el torn de paraules. Jo de terminis ara no t'ho sé dir, perquè està en una fase absolutament embrionària com per fer... Jo a Vallebron no sé què preveu, també us diré que actualment és difícil la interlocució amb la Generalitat de Catalunya per la situació de no responsables polítics, i per tant no poder desplegar una interlocució natural amb la Generalitat de Catalunya. Ara està costant molt tots aquests contactes entre l'Ajuntament i la Generalitat, que són necessaris per projectes com és aquest. Per tant, jo ara no donaré dates perquè no les tenim. I ara, si us sembla, passem al torn obert de paraules, que la primera intervenció
per estricte ordre d'apuntada, com sempre, és del Lluís. Buenas noches. Buenas noches a todos. Hay que ver lo que hablan los políticos, lo que hablan y lo que hablan, y lo poco que habla el pueblo. Eso es bueno, que el pueblo hable poco y ellos se hinchan a hablar. Pero que se han hinchado, ¿eh? Y se han quedado tan panchos. Pues muy bien. Yo solamente les voy a decir que en lo que respecta a la ronda de Dal, solamente dos palabras y se las vuelvo a repetir. Usted ha dicho que si los 10 millones, que si esto, que los 180 metros. Yo le he hecho una pregunta muy fácil. La continuación de esos 15 millones. ¿Fechas? Denme las fechas. O ya se paraliza. Se paraliza esto que usted ha dicho. La continuación. ¿Dónde está el dinero para continuar una obra de esta envergadura y de esos costes? ¿Dónde está la continuación? Y seguiré reclamando con toda la coordinadora de asociaciones de vecinos. Porque ustedes al día de hoy ni llaman a los partidos para que estén en las reuniones que hacemos, ¿eh? No quieren que estén, no son llamados. Cuando menos, mejor. Desde aquí, como usted me ha rectificado y me ha dicho que cuando hicimos la reunión para hoy, el señor Fernando sabrá y la señora Esperanza sabrá que lo primero que dije, y el presidente de la mesa, francés, que estábamos, dije que primero hablara yo, que no hablaran los políticos. Y se me dijo, no, harán una pequeña extensión. Ya se ha visto la pequeña extensión. Son las 9:10 y aquí estoy esperando. Pues muy bien, la próxima vez, ¿qué es lo que usted decía, señor Pau? Decía, bueno, esto ya se ha pactado. Sí que lo pactamos, ¿verdad? Que lo pactamos así y lo han variado ustedes al gusto. Bueno, yo entraría en que ustedes hacen lo que hacen. Analícenlo, háganlo pensar. Yo solamente dijéramos que de que ustedes hacen unos presupuestos que no sabemos lo que le pertenece al barrio, se practica un silencio que a ustedes les funciona, a los vecinos no. De manera de hacerlo extensivo al barrio es hacerlo y comunicarlo en el Consejo de Barrio. Será importante destinarlo en el llamado PAD, que está olvidado ya, ya no existe. Pim, pam, pum, PAD, se acabó. Según ustedes, es verdad, como ha dicho bien, que el Plan de Barrios, ya yo ni lo nombro ya Plan de Barrios, porque para mí es el PAD del barrio. En opinión de esta asociación, es que ustedes hacen lo que hemos pedido, pero lo que hemos pedido no lo hacen y hacen lo que no hemos pedido, como decía la señora de la placeta. ¿Se acuerda usted que ha estado muy bien? Hacen esto y no hacen aquello, pero es que aquello lo hace Parques y Jardines, como le ha contestado. Parques y Jardines, que son los responsables. Pero llevamos un año que hicimos la reunión y al día de hoy no sabemos nada. Siempre les preguntamos, ¿y el jardín de Santa Rosalía? No es que esté abandonado, es que está destrozado. Por allá ya no se atreven ni a pasar las personas. Pero claro, hay que pisar la calle. Porque el que no pisa la calle no sabe cómo está el barrio. Hay que pisar, hay que pisar. Hay que pisar en la calle y el barrio. Y pisarlo a menudo. Y pisarlo. Se suele acabar haciendo lo que no hemos pedido. Nuestra opinión como asociación de vecinos es que ustedes se reúnen con los técnicos del ayuntamiento, practican qué podemos hacer en el barrio tal y que no tenga mucho coste. Después convocan a los vecinos para cortejar lo que habían pedido, por lo mismo, y a ver si encaja lo uno con lo otro, y siempre se acaban haciendo mínimas, mínimas. Por ejemplo, poner losas en una acera, por ejemplo, hacen las cosas más pequeñas que se puede hacer en un barrio. A esto se llama prioridades. No voy a entrar en lo que ustedes han dicho de que han hecho mucho. Y yo les he preguntado también, ¿pero qué han hecho al día de hoy? Aparte de la placeta Herta Frankel, ¿qué han hecho al día de hoy? Estamos en el mes de abril, estamos en el mes de abril. Las elecciones son para el año que viene, vienen los meses de verano, julio y agosto. Como aquel que dice, son 10 meses lo que quedan. En eso último, sí, ya sé que harán la escalera y a lo mejor la otra escalera, pero es que habían... ¿Se acuerdan en el último que estuve? Les dije, he hecho mis cuentas...
y ya nos hemos gastado todo y encima debemos más dinero. Si se acuerdan y tienen un poquito de memoria, en la pasada les dije, hemos hecho cuentas, los vecinos, la asociación de vecinos, y ya nos hemos gastado todo y todavía no han empezado nada. Toma castaña. Eso tiene mérito, ¿eh? No hemos empezado y ya no tenemos nada. Pero al día de hoy he visto que no tendremos nada, porque la bóvila, por ejemplo, la bóvila, y esto aquí, es el proyecto, 200.000 euros el estudio, el proyecto. Después tiene que venir la licitación, esto ya, para la próxima legislatura, si hay suerte, ya veremos la bóvila cómo funcionará. Pero de momento, a lo mejor vienen otros políticos y nos acuerdan. Porque fíjense ustedes, el colmo, el otro día me quedé perplejo, anonadado. En el metro, que se ha hablado, en el metro hay unas escaleras que nos las precintaron de obra y dijeron que eran unas escaleras no homologadas. Toma castaña. Que no se podían usar, que eran unas escaleras que no eran seguras. Y lo demuestran las vallas, las precintaron. Todavía se ven. Por la parte de atrás, cuando se suben al ascensor, se ven las escaleras. No estaban homologadas y nos trajeron el armatoste de hierro que más de un vecino se ha pegado un coscorrón y han tenido que asegurar aquello porque es de la guerra, de la Segunda Guerra Mundial. Si ven alguna película, esa escalera lo recuerda. Y ahora, al día de hoy, les han dicho en el consejo de hoy que se van a rehabilitar las escaleras estas. Sí, en 10 años ya se han puesto al día hoy. Hoy ya reúnen los requisitos. Toma castaña. Sí, sí, sí. Las escaleras estas, las mismas, las van a rehabilitar como han hecho las de la placeta tesonera, es que se rehabilita con cinca, como aquel bicho, ¿eh? Sí, las mismas escaleras, al cabo de 10 años, sirven. Toma castaña, ya hemos tenido una de vidrio. Esto es de película de miedo. Es, ¿lo cuentas? Eso lo cuentas, y no, yo no sé si será de juzgado de guardia, ¿eh? Que aquí debe haber algún abogado, no lo sé, porque no me lo creo al día de hoy. Que se diga, 4 años, el partido anterior, Convergencia y Unión, señora Francina Vila, las escaleras no son válidas. Señor Puelles, el representante, no son válidas. Ustedes han entrado y a los 3 años se han dado cuenta que desde el primer día les estamos reclamando y en su programa lo llevaban, rehacer la placeta de la estación, y no solamente rehacerla, sino poner escalera mecánica. En su programa lo llevaban y lo incumplen totalmente. Totalmente lo incumplen el programa porque en vez de hacer la escalera, aprovechan el cacho de tochanas que hay. Y claro, será una vía subsidiaria, que ya estamos acostumbrados en el barrio. Aquí en el barrio todo es vía subsidiaria. Aquí hacer algo bonito, a ver, las escaleras, supongo que será, no nos vendrán unas escaleras de aquellas de segunda mano, no creo, a estos precios que he visto, no creo que sean de segunda mano, pudiera ser, pero estaremos atentos, como decía el señor Andreu, estaremos atentos que sean nuevas, porque claro, como los precios pueden subir y bajar y esto está vivo, pues eso estará vivo, a lo mejor nosotros estamos muertos, yo pensaba, a lo mejor nosotros estamos muertos porque es que la verdad, sentarse en esa mesa debe ser muy difícil, ¿eh? Y contar lo que cuentan ustedes tiene que ser más difícil, y creérselo, el público que está aquí debe ser la rehostia, que se lo pueda creer, porque lo que me han contado en las horas que están hablando, que han hablado más de 1 hora y media, es la verdad. Vuelvo a repetir lo mismo, el pueblo es el que tiene que hablar. El pueblo, y ustedes escuchar y actuar, exactamente, es eso. Y solamente ya para ir acabando, porque supongo que algún vecino que... Sí. Solamente decirles de que cómo se entiende una plaza que dicen que es privada cuando ustedes han puesto unas placas, el ayuntamiento, placas que son Matías Guiu. No se entiende. No se puede entender que pongan ustedes en unos terrenos que dicen al día de hoy que son privados y colocan el nombre en la plaza. Sepan que, como aquí hay un abogado, diríamos de que todo aquello que requiere el de uso público prevalece la propiedad pública y no privada. Y esto lo saben ustedes bien. Sí, señor, prevalece lo público y más una estación, a no ser que usted piense que la estación se puede traspasar a otro lugar. Bueno, si piensa esto, pues usted, allá usted, pero sea realista, donde hay una estación es público y el lugar es público. Y no me sirve esto, como le dije a la señora alcaldesa, la cual dijo que el servicio jurídico lo haría mirar, porque ni la alcaldesa
en la reunión que hicimos de la FAB, que son de la Federación de Asociaciones de Vecinos de Barcelona, la misma alcaldesa decía, lo que cuenta usted no puede ser. No puede ser. Y dije, pues sí que puede ser. Pues sí que puede ser. No, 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 tiene que haber algo. No, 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 no. Hay una propietaria que se llamaba señora Tasonera y era la propiedad de los terrenos. Se murió el hijo, que se mató con la moto, y ellos saben, como el que tiene en el cementerio un nincho, cuando no pagas, ¿qué pasa? Lo han visto, ¿no? Fuera cadáver. Y a poner otro. Pues ellos saben que no se paga el IBI hace 32 años de estos espacios. No se paga el IBI hace 32 años. Y ya que hablen los vecinos, que creo que también tienen toda la razón para hablar. Següent és la Mari. Va salir el micro. ¿Tú vols afegir alguna cosa, María José? No, yo no he pedido la palabra. Sí, hombre. Bueno, María José Colomo. Ya, pero bueno, intervenido. Vale, vale. Intervenido en la bóveda. Es que como ponéis temas varios, yo no sé si ya lo has dicho o no. Vale, vale. Vale, vale. Marta Iñiguez. Hola. Bueno, jo venia a parlar sobre la neteja del barri de la Tatxonera. Bueno, ho heu esmentat al principi del Consell que es farà aquest això de la patrulla canina, que bueno, que no em sembla gens bé, perquè el que s'ha de fer és reeducar la ciutadania, igual de la mateixa manera que es va fer per campanyes de publicitat i sensibilització sobre el reciclar, perquè fa 10 anys no reciclava ningú i ara recicla molta més gent i no va ser a base de multes, és a dir, una inversió per reeducar la ciutadania, no per ficar-li multes. Després, els temes ja a pregunta seria els containers de Santa Rosalia amb Castellbisbal, més concretament Castellbisbal 57, bueno, jo fa molta pudor, o sigui, sempre. Fa molta pudor, a més jo crec que quan aixequen els containers no renten per sota, con lo qual allò va fent ebullició i arriba un moment que és insuportable passar per allà. A més, just en aquella mateixa cera està la part del parc de la Creueta del Coll, que el Murillo arriba més o menys fins una mica més amunt de la cintura, i quan plou cau tota la terra just davant dels containers. Per tant, quan plou allò està fet, bueno, està molt malament, i a més tota la terra, allà per anar a tirar la brossa és fer una gincama pràcticament. I un altre aspecte és la normativa dels gossos de posar aigua en els pipis, que quan s'implementarà. O sigui, jo tinc gos, vaig amb la cantimplora, fico l'aigua, però crec que sóc l'única o un parell més de persones que va amb l'aigüeta i per treure el pipi. O tots ens calentem o l'estufa el riu, vull dir, no pot ser que uns sí i altres no. I més que res sàpiga la data. I ja està. Moltes gràcies. La Isabel, aquí davant. Un segon, que et passem el micròfon, que així quedes gravada pel vídeo. Jo ja no me'n recordo. El, que... el pàrquing de la zona verda, sí. I el pas de vianants. Vale. A veure, si es podria implementar zona verda de residents a la Tatxonera, perquè tenim que ens venen tots a aparcar, suposo que són treballadors de metro, hospital i tal, i bueno, els que vivim aquí pues no tenim cap espai per aparcar. A veure si es podria implantar aquí zona verda de residents. Això és per una banda. Llavors, l'altra és que no sé si competa la Tatxonera o és Vall d'Hebron, però és l'avinguda Coll i l'entorn, el que és a l'entrada dels camps de... Bueno, per una part de la part de darrere de la campa, que entren als camps de futbol, això és de l'Stoikov o no sé què tal és. Bueno, està el semàfor, clar, per allà creuem bastanta gent que encara, com que no tenim la zona d'esbarjo dels gossos, anem per la campa a passejar amb els gossos. I llavors ens trobem que clar, estem allà al semàfor esperant, i és que just el semàfor està ubicat a lo que és la rampa d'entrada dels cotxes. I llavors sempre tenim molts problemes, vull dir, o s'adelanta una mica el semàfor, o s'atrasa, o es canvia l'accés. Perquè a mi també m'estranya
i també trobo que és una part d'incivisme molt gran, que això també ho tindria que mirar la Guàrdia Urbana, que just el que són els camps de futbol hi ha uns espais que estan completament oberts, vull dir que no es fan servir, que està tot ple d'herba, que poder allò es podria netejar una mica perquè tots aquests els usuaris que arriben, els BMWs, els Jaguars i tots aquests, pues aparquin a dintre i el que és el pas de la vorera sigui pels peatons, que sempre està pues, tot completament ocupat per els cotxes dels papes dels nenes que hacen futbol. Ja està. Moltes gràcies. La Aniana, el Biac. Mi nombre es Ernesto Gordillo. No, pero sí. Yo estaba llamando a Aniana Albiac. Ha levantado la mano tan decidido que pensaba que venía de su parte o algo. Aniana debo haber marchat, la contactarem. La María José Capilla. Molt bé. Bueno, buenas tardes, buenas noches ya casi. Sí, bon de tot. Bueno, yo una mica decepcionada porque al ver que no estoy en este plan de barrio, bueno, es lo que la señora también ya te ha dicho y ha salido también por parte del señor, es el parque de Santa Rosalía. El parque es una pena, pero a mí lo que me afecta, lo que más me afecta y lo que más me está amargando la vida es la escalera. La escalera de ya la última vez que vine, la primera vez que vine fue la vez que vino la señora Colau. No sé, me parece que fue el señor que me cogió el teléfono, pero a mí no me ha llamado nadie. Me dijeron que en marzo se arreglaría esa escalera, que se iba a arreglar el parque, se iba a arreglar la escalera y que me llamarían por teléfono para pasar a mi casa y ver todos los daños que tengo. ¿Vale? El primero de marzo, a mí nadie me avisó, pero yo oí unos ruidos y digo, uy, parece que están haciendo algo en la escalera. Toda contenta, salí enseguida y vi unos señores que estaban haciendo como una pequeña ranurita por el alrededor de la pared. No llegó ni al centímetro y pusieron con un tubo una cola. O sea, estuvieron unas horas, ¿eh? Y parece ser que esa era la reparación que iban a hacer, porque, bueno, yo llamé al ayuntamiento, dije que era esto, me dijeron que tenía que contactar con Plan de Urbanismo, al día siguiente me dirigí allí, me dijeron que parara la obra, yo no, bueno, intenté hablar con aquellos señores, me dijeron que ellos no eran del ayuntamiento, que eran una empresa que venía y que no sabían nada. Intenté, bueno, de ir a urbanismo y preguntar si esa era la reparación que iban a hacer. Quedaron que me tomaron nota, que tenía que ir con cita previa. A mí nadie me ha llamado. El señor que aquí me cogió los datos, que no estoy segura si fue usted. No, bueno, me cogió el teléfono y mi nombre. Nadie me ha llamado. Hay una sentencia de un juez conforme tiene que arreglar esa escalera. Yo ya no sé qué hacer porque esto dura años y ya no se puede vivir en ese piso. Vive mi hijo, él tiene unos problemas de alergia que le están afectando porque hay una humedad tremenda. Yo no sé ya qué hacer, o sea, no sé qué hacer. Y al ver que en todo esto que explicaban, pues ahí no salía para nada ninguna obra prevista ni nada, pues bueno. Vale, muchas gracias. María Jesús Font, mira, justo al lado. Mira, que bé. Bueno, bona nit. Ja hem parlat aquí abans dels gossos, dels seguiments dels gossos. Ojalà nosaltres tinguéssim la sort que ens toqués en el carrer Sant Delmir. Em sents? Ara millor. És millor? Saps el pont de Sant Delmir? I en el carrer de Nostra Mare de Déu dels Sánchez és allò. Doncs allí hi ha un parc que és de flors i tot,
i ho teníem maquíssim. I ara s'ha posat persones amb gossos i, bueno, i allò és tremendo. I hi ha una senyora que van tindre un pic a baralla, i bueno, perquè sempre passa amb aquestes coses, i va dir que ella podia posar allà el gos perquè no hi havia cap lletrero. Sí que hi és, però és molt petit, eh? No es veu apenas. I que tenia una persona molt influenciada a l'Ajuntament i allò seria de que posaria un pipicam. I nosaltres no el volem. Per tant, els lletreros, de veritat, hi és, molt petitó, que seuen a sobre d'ell, per cert, el que el volem que sigui, que es vegi ben vistós. I quan venen els dels jardiners, jo de vegades estic una mica a la guai perquè vinc al davant mateix i sempre s'ha dit que posin una bona protecció d'aquella tira que posen. I ells fan el que poden, perquè diu, això us té que queixar. Diu, pues, és que vosaltres poseu bé la protecció. Perquè hi ha persones que fan entrar els gossos a dintre de les flors, diguéssim. I es queden la mar de panxes. Oh, i un bus, clar. A veure, no, és que no passa cap mosso ni res. Escolta'm una cosa, sisplau. Una cosa. Sí, però escolta, escolteu. Un segon. No pot ser això. La veïna ha fet una aportació que és reforçar la part pedagògica, que no treu que la gent que entra en un jardí i el trenca no es pugui ser multat. Això sí. Són coses, no entrem en diàlegs perquè si no jo. Però no puc posar-me perquè em fa por, perquè escolta, em pensa que la gent dels, bueno, totes les persones no, però la majoria es posen contra tu, eh? I nosaltres no ho volem això. Moltes gràcies. El senyor Antonio... Però, perdoni, que em pensava que havia acabat. No, sí, bueno, només és un bon lletrero que es vegi ben vistós i que passi algun mosso, que no passa ningú per allà. Però com diu que feu, no hi ha manera, que feu un seguiment particular, heu dit, no? A veure si... Mira, ara podeu anar-hi, que ara serà així. 9 o 10 gossos segur i 4 persones, que jo no sé pas. Jo no ho entenc. Hi ha persones que tenen 3 gossos i hi ha una persona sola. A més, si vols, tinc aquí, que em fa una mica de por d'ensenyar-ho, eh? Bueno, me pongo el micro. És que tinc aquí de vegades una foto, però em fa una mica de... No vull ensenyar-ho, perquè em fa por, la veritat. No cal. Bueno, però que, això ja ho que mirarem. Què fareu? I que hi hagi una persona que diu que té molta influència i que allò serà un piqui-can. I no el volem. Això recorda-ho. Molt bé. Això posa-ho. Recordeu. I aquest, a més, això com se diu aquest carrer que t'estic nomenant? Perquè això no sé si és Placeta, si no és Placeta, però tu m'has entès, no? Però a veure, què és això? És el carrer Sant Dalmir. Moltes gràcies. El senyor Antonio Camacho? Jo mismo. Va de escaleras també i de estado de conservació, de limpieza i, bueno, i la selva virgen que tenemos en las escaleras Campesora. Están absolutamente deterioradas en cuanto a mantenimiento de obra. Hay una raja que abarca desde arriba hasta abajo las dos fincas que colindan con esta escalera y están en nomenclatos de la ciudad y es responsabilidad del Ayuntamiento de Barcelona su conservación y mantenimiento. Entonces, la vegetación sale por todas las paredes. Los árboles que se han caído, se han degenerado o se han perdido, hay 4 huecos de árbol sin que poner. El pipicán, bueno, la zona de esparcimiento de perros, espero que funcione porque ahora mismo está en las escaleras Campesora. Llegan los dueños, los propietarios, los sueltan arriba, el perro se pasea y ahí fastidia a las dos fincas que vivimos. Bastantes viviendas, por cierto, unas 50 en uno, otras 21 en otro, y más los accesos a los 80 parkings que hay y a los IBIs que pagamos ahí. Yo, en concreto, 3 IBIs en esa zona. Estamos absolutamente quemados, quemados por la falta de conservación, de mantenimiento, la suciedad y el deterioro general de esa zona. Y está en el nomenclator bajo responsabilidad del Ayuntamiento. Bueno, también había algo que ya me lo contestará Esperanza, porque ya se lo dije a la alcaldesa, faltó tiempo, no me contestó el día que estuvo, y es que no comparto la elección de una escala y otra para poner las mecánicas.
No sé por qué se puso en esta, cuando, bueno, ya me lo explicarás. No lo he entendido nunca, porque ya le digo, allí es que tenemos que subir a esas viviendas, personas mayores, a esas dos porterías todos los días y varias veces al día. Entonces la escalera mecánica no es para subir ni a comprar, que se puede hacer 20 metros más, sino para acceder a la vivienda, bajar, volver a acceder, etcétera, y a las plazas de parking, que pagan sus IBIs correspondientes. En cambio, aquí, pues sí, hay dos centros cívicos, un centro cívico, hay una parroquia, etcétera, etcétera, una serie de cuestiones, pero que son 50-100 metros, pero el uso no es tan continuado ni tan diario como puede ser allí. Ya sé que ahora no se va a poder hacer nada, pero quizás se puedan presupuestar otras, aunque solo sea de subida, en un futuro próximo. En fin, muchas gracias y buenas noches. A usted. Ah, otra coseta. Ya s'ha entès. Otra coseta también, de la cotidianidad. Cada mañana sufrimos atascos en un trozo de calle que va desde Correos al semáforo de la Plaza del Vallebrón. Y es incivismo puro. Hay una señal de prohibido aparcar y nadie la respeta. 3, 4, 5 coches siempre aparcados que interrumpen el acceso de los dos carriles a la plaza. Y ya es que también es ya descarado. Hay cada mañana una grúa de Mafre que mide 5,5 metros con dos niños allí dentro y el conductor esperando en la puerta del bar plaza a que venga alguien que le lleve a los niños al colegio. Y la caravana desde José San Genís con Dante. Pediría un poco de vigilancia. Vale, gracias. Muchas gracias. El senyor Joaquim Vergés, jo crec que és el que ha parlat abans perquè parla de les parades al lateral. Sí. La Rosa Martín. Jo entrarà per registre també. Ah, bueno, ha parlat abans també, era sobre el tema de la, perquè havia trigat les escales i ja ho hem parlat abans. La Agustina Rosa, molt bé. A ver, la misma pregunta de antes que no me has respondido. Parques y jardines, ¿cuándo comienza fecha, día y hora con el jardín de Santa Rosaría y la escalera del problema de esta vecina? Ahora, día y hora, por favor. Estoy esperando, no me voy a mover. Compromiso. No, parques y jardines, si lo tenéis que saber, porque si habéis estado en contacto para que hagan el parque del número 91, ¿cómo lo van a hacer el del número 97? ¡Hombre! 3 años esperando. Alcaldesa Colau, este verano, sin falta, empiezan. Fecha. Fecha, por favor. Responde. Fecha. ¿Ya? Sí, ¿no? Hombre, estáis aquí, ¿no? Sí, sí, que ahora responderemos a usted y a los 10 que han hecho preguntas, a la señora del cartel, a tothom. Vale, no responderéis. Luego, reivindicar la escalera, si tomáis nota, algún año, en algún momento, esa escalera que antes hablaba, de Yusan Genís, esa también interesa que el que la hagáis, es que es larguísima, muy grande, está muy empinada. Y luego, reivindicar todo lo que los vecinos han dicho, estoy de acuerdo, con la salida al Valle de Brón, la calle Arenys, una saturación, pero eso tiene que ser también, eso es diario. Entonces, hay cosas que son fáciles de hacer, y urgentes, como el parque de Santa Rosalía. ¿Vale? Fecha, día y hora. Gracias. Molt bé, a vostè. I la Anna Neira, que està just al costat. Sí, sí. Hola, bona nit. Bueno, en primer lloc, això del sol a Santa Gemma, que sembla que ha dit algo abans de començar la... Això, i que estava netejat el número 3, sí, és veritat, per fi s'ha netejat. Però hi ha un altre, que la senyora Carme, no sé si és una tècnica d'urbanisme que ha vingut a fer unes fotos, el 10 de novembre de 2016, i m'ha dit que parlarien els veïns i correspondre als veïns, que a Fernando tu també ho has vist a la meva casa i has fet fotos, i volia saber què s'ha de fer amb aquells altres veïns que han de netejar això.
si hi ha una persona a l'urbanisme que els doni una mica de pressió, o sou vosaltres, o què s'ha de fer en aquell cas. Si aquests altres solars són de propietaris de la carrer Sant Cortada, no ho sé, segur si som, que també han de netejar-ho. Un altre punt. El carrer Santa Gemma, ara que tinc les escales mecàniques i està al metro, tenim molt de passo i de gossos i de pipicans. Això és bestial, que ningú neteja, com diu una senyora, ni fica una mica d'aigua. Les escales que estan al costat de la mecànica, quan neteixen al carrer, que venen els divendres, les mullen i res més. Però de netejar, res. Hi ha herbes que estan però supercrescudes, que sisplau neteixin la sala i tallin aquestes herbes, perquè han nascut de tot. Jo ja he demanat una altra vegada al carrer Coll i a l'entorn, quan baixen dels bombers fins a Cortada, Martí Codolar, que sisplau redueixin la velocitat, que ho marquin a tràfic, perquè això és perigós. Una vegada en el semàforo, quan conversen aquests carrers, Martí Codolar i Cortada, un cotxe s'ha portat per davant, el seient, els arbres i just el pas del semàforo. I volia una altra pregunta d'això de la piscina de Sant Rafael, que quan arribava estàvem parlant d'això, però no, que era de Plan de Barri i no sé de què es tracta. Per mi és un punt nou que m'expliqueu de què tracta això. I això de la llotja, que passarem les consultes dels barracons de... A on està la llotja? Em sona molt, però no sé a on està això i on és aquest puesto. Ah, val, val. Bueno, ja m'ho explicaran ells i em diran d'això. Al respecte. Gràcies i bona nit. Gràcies a vostè. Hi havia l'Andreu, que tenia una altra pregunta que abans no ha fet. Una refereix al Consell de Barri Interior, que us vaig preguntar i no han contestat, no sé si és perquè no ho sabeu, sobre el tema del bicing. Parades del bicing al barri, ja que hi ha aquest nou desenvolupament, us ho vaig preguntar, m'heu dit que segurament estàveu fent un plantejament, que m'agradaria saber quin tipus de parades hi haurà, com hi hauran, si tenen que anar a algun lloc de la ronda que està previst fer algun tipus d'obra, perquè bueno, els que tinguem que pujar a Avinguda Vallcarca i no siguem tan joves com vosaltres, tenim que utilitzar una bicicleta elèctrica segurament. Això per un cantó. Per un altre, és una preocupació molt gran que tinc sobre el desenvolupament del Pla de Barris, perquè en el Pla de Barris s'executarà aquest any uns diners, però quedaran pel mandat següent molts diners, molts diners més. Que entenc que si vosaltres revalideu el mandat, l'executareu, però tampoc sabem si el revalidareu, perquè la política hi ha mil variables. Jo us demanaria una cosa. Esteu vosaltres, està Esquerra Republicana, està el PDeCAT, està Ciutadans, està el PSC, està el PP, que féssiu com avui ha fet el Barça. Juntaus a tots i amb el president de la Societat de Veïns, el president de la Societat de Festes, i dir, agafem el compromís, veïns de la Teixonera, de que això ho farem. Perquè si amb el Barça es pot fer una obra, jo crec que amb els veïns de la Teixonera també podeu agafar el compromís tots de fer almenys el que està previst de fer ara. Crec que ens ho mereixem. Portem, ja no repeteixo, anys i panys. I en canvi, no voldria que perquè hi hagi un canvi polític, que hi hagi un canvi de poder, com a mínim us demanaria que féssiu política, que us juntéssiu i que ens diguéssiu als veïns que aquests compromisos que esteu fent aquí, dura dalt, duro baix, baja per un sitio, baja per un altre, o aplicat en algun cantó, esteu disposats a comprometre-ho a fer-ho en el següent mandat. Perfecte, doncs hem acabat les paraules que hi havia per escrit. Intento respondre, hi ha alguns temes que són molt concrets, que aquests prenem nota de tots, passarem nota a neteja, a Guàrdia Urbana o als diferents serveis que hagin d'intervenir, i intento respondre als temes.
El tema de com continuarem amb la ronda de dalt ja ho hem explicat, hem començat amb la primera inversió de 15 milions d'euros per començar una obra que és d'una envergadura molt gran i per tant hem començat, per algun lloc havíem de començar, són 15 milions, són aquests 180 metres que generaran aquest espai que hem explicat aquí. Com continuarem? Doncs això, aquest mandat es va ampliar al grup de seguiment de la ronda de dalt amb tots els grups polítics perquè entenem que el que s'ha de fer és un acord més ampli que és no només amb el govern, com s'estava treballant fins al mandat passat, sinó amb tots els grups perquè això és un tema de ciutat i de prou calat com per que en parlem amb les entitats, amb els diferents grups i acordem els calendaris de futur, les inversions de futur, etc. El tema de la plaça és recurrent. A mi m'encantaria venir aquí i dir que farem obres a la plaça de Matías Guiu, però és impossible que fem l'Ajuntament obres a una plaça on els solars no són municipals. I això ens passa a dos llocs del districte d'Horta-Guinardó. Un és Matías Guiu i un altre és la plaça Font d'en Fargues. Fins que no estigui la plaça expropiada i sigui titularitat municipal, no hi podem fer intervencions, no podem fer obres, igual que no podem fer obres al menjador de casa vostra. És exactament el mateix. En una propietat privada nosaltres no podem fer-hi una plaça. Sí, sí, va poder fer el metro, perquè el metro és una infraestructura que té certes prerrogatives i la Generalitat sí que pot fer intervencions i fer un metro al solar d'algú que no sigui la pròpia Generalitat. El metro s'entén que és una infraestructura vital pel funcionament de la ciutat i el país. Nosaltres, com a Ajuntament, no podem fer la plaça nova si no és primer fent l'expropiació. I per tant, el pas zero per poder fer la plaça nova és adquirir els solars, i en això estem. El tema de la patrulla, hem sigut molt ràpids explicant-ho. El desplegament de l'ordenança de tinença cívica d'animals inclou un carnet de tinença cívica on el que es vol és fer formació a la gent sobre com tenir una mascota o un gos, eminentment, però no només, amb les condicions de vida que el gos requereix. Al districte vam fer la primera edició d'ampolletes precisament per tirar aigua als pipis, per fer difusió de que això és una cosa que millora la convivència amb l'entorn. Vam fer l'any passat la campanya aquesta més pedagògica i informativa. Aquest any repartim aquesta campanya informativa, també el repartiment de bosses per recollir les caques, i a més ho acompanyem durant un mes per fer aquesta prova pilot d'una patrulla que també farà, a banda de tot això que no es deixa de fer, des de la vessant de multar aquells que incompleixin la normativa, sigui perquè tenen el gos en males condicions, sigui perquè tenen gossos potencialment perillosos sense morrió, sigui perquè porten collars de punxes, tot un seguit de coses, i també per la gent que deixa els excrements del gos. Però no és només una tasca punitiva, que estic d'acord que només multant ni arribarem a tothom a qui hem d'arribar ni resoldrem un problema que és de convivència i d'educació i de civisme. El tema del mur, que és molt concret, obrirem una fitxa i farem seguiment amb serveis tècnics per veure si es pot fer una mica de recreixement o alguna cosa per aquestes terres que deies que cauen. El tema de la zona verda, això ho parlarem amb mobilitat. Ho mirarem en tot cas, perquè sí que hi ha uns criteris molt clars sobre la implantació de l'àrea verda. En el seu moment es va fer a Montbau i Sant Genís perquè sí que el Vall d'Hebron feia una pressió de gent que visitava i es va fer només a la part alta, i sí que Vall d'Hebron, no? El barri de Vall d'Hebron per sota la ronda també ens diu que ara la pressió s'ha traslladat cap aquí. Per tant, això ho estem mirant en Vall d'Hebron i ho podem fer en Parc de Vall d'Hebron i Teixonera. El tema concret del pas de vianants també ho mirarem amb Guàrdia Urbana per si pot reubicar-se a l'entrada dels vehicles o alguna cosa que generi més seguretat. El tema dels jardins de Santa Rosalia. És cert que això és una intervenció que està prevista per Parcs i Jardins de refer la plaça, i nosaltres vam també dir que s'havia de fer l'arranjament de les escales que generaven aquestes humitats. El dia que vam fer aquí la trobada amb l'alcaldessa ja vam dir que no teníem una data i seguim sense tenir una data,
però que estàvem treballant des del districte en parcs i jardins per poder fer aquesta intervenció, començar-la als vols de l'estiu. A dia d'avui seguim sense tenir una data, en tot cas, no estamos en l'estiu, que estem a 10 d'abril o 12 d'abril. Bueno, pues falten hasta el verano, aún queden un par de meses i per tant, això, la previsió segueix sent la mateixa. Estem a mitjans d'abril i no és estiu. No, un segon, si us plau. Un segon. Ens podem posar a discutir, però l'estiu no ha arribat. Aleshores, nosaltres l'última previsió que vam dir i que a dia d'avui segueix sent la nostra previsió amb la que estem treballant en parcs i jardins és intentar començar aquesta obra, aquest arranjament dels jardins, perquè a més els vam visitar el dia 10 de gener, per això de trepitjar els barris, amb l'associació de veïns vam anar amb la regidora a visitar els jardins i és evident que cal una posta al dia. Estem treballant per poder fer aquesta obra, començar-la a l'estiu. Aleshores, si de cas, com que tenim tots els contactes, telèfons i correus, el dia que tinguem més concreció d'això, els hi comunicarem. A dia d'avui no us podem donar un dia i una hora, i em sap greu, però la previsió segueix sent intentar fer No, i a més vull apuntar una cosa, s'està acabant de definir el projecte i apretarem a Paris Jardins perquè sigui el més àgil, però el que tenim clar és que ells s'encarreguen de fer l'arranjament post al dia de la part del verd i el districte assumirà tot el que és l'arranjament de l'escala, impermeabilització, etc. Això està definit. Però si ja us hem dit que sí. Sí, això és. Però és que jo insisto, el verano no ha llegado. Aleshores, nosaltres ja vam explicar que s'havia retrasat la intervenció i que a dia d'avui la previsió és que sigui a l'estiu. I Parcs i Jardins farà el verd i nosaltres farem la intervenció a l'escala. Aleshores, com que tenim els vostres contactes, jo ara no us puc concretar més. A mi em sap greu, a mi m'encantaria venir i dir el 15 de juny, però m'ho estaria inventant. En tot cas, no, un segon. Nosaltres ens agafem el compromís de, com que tenim els seus telèfons i correus, contactar amb vostès quan tinguem resposta de Parcs i Jardins i comunicar-los a les tres persones que han parlat del Parc de Santa Rosalia, així com també l'Associació de Veïns, que agrupa un nombre important de veïns, a la data en quan està prevista aquesta intervenció. No, un segon. És que la resta de gent jo suposo que també vol una resposta. No, un segon. Sí, però és que... No, això no és una reparació. Pel que diu de posar una mica de pega, no. Això deu ser algú que s'ha fet alguna cosa. No. Nosaltres no hem intervingut i quan ho fem els avisarem i ho notaran perquè s'ha de fer la plaça nova. No serà posar una mica de pega. El tema del pont de Sant Dalmir ho mirarem, si es pot millorar aquest cartell que sigui més visible. I però això... Amb tot el respecte, no m'ho ha de dir vostè, m'ho ha de dir qui canvia el cartell, perquè si no, jo... Disculpi, és que ha quedat claríssim que el cartell és petit i l'ús és inadequat. Aleshores, jo li estic dient que ho mirarem de millorar el cartell i de mirar, tant amb la patrulla de Guàrdia Urbana que estem dient que està mirant els temes de gossos com amb els serveis del districte, com podem millorar això. Molt bé, ja la sabem. La patrulla està a primera hora del matí i a última del vespre, perquè és quan surt la gent a passejar els gossos. Això no, perquè van d'incògnit, la gràcia és que van de paisà. No, bueno, ensenyi-me-la ara a l'acabar. El tema del nomenclàtor, no en tinc ni idea de com es diu aquest espai, de si és una placeta o d'això, però en tot cas hem entès quina és la zona. El tema de Can Besora, aquí dues coses. Una, la priorització de les escales es va fer de manera participada amb els veïns i veïnes i el que es va tenir en compte és que les escales de Canadencs, en un futur que esperem que no sigui molt llunyà, poden continuar a través del que ara és el solar aquest d'aquí davant i per tant podien constituir una columna vertebral que creui tot el barri. En canvi, les de Besora no, perquè no podrien tenir aquesta continuïtat. I aquest era un dels motius, no era l'únic, però era un dels motius que feia a banda de que dona just al mig del barri, que hi ha dos
punts importants com és el centre cívic i la parròquia, però sobretot aquesta possible continuació. De tota manera, també explicar que una de les coses que sí que hem fet és fer un estudi, fer un projecte de l'arranjament i instal·lació d'una escala mecànica a Can Besora, per deixar-lo fet i perquè si en un futur, no està previst en aquest mandat, però si en un futur es decideix que cal aquesta altra escala mecànica, hi hagi el projecte fet i per tant sigui fer la inversió perquè el projecte ja estigui fet. I això, si no m'equivoco, no sé si es va aprovar el projecte el dijous passat o s'aprova ara aquest dijous. I això, la idea és tenir aquest projecte en cartera perquè si mai, diguem, el proper mandat o quan sigui es valora que és important aquesta escala, estigui el projecte fet, que això va molt bé pels següents mandats, que hi hagi projectes en cartera per poder impulsar. I per tant, això es va analitzar i s'ha fet. De tota manera, tots els temes més petits de vegetació, de brutícia i tot això ho treballarem a banda, eh? No cal fer el carrer nou per posar al dia l'arbrat i això. El tema dels embussos és un tema que surt de tant en tant, surt recurrentment, l'embús aquest del carrer Arenys, que és la sortida de la Teixonera. Vam fer alguna millora amb la semaforització, que creiem que ha millorat una mica, i en tot cas treballarem amb Guàrdia Urbana el fet aquest de les primeres hores, les hores punta, sobretot escolars, aquestes estacionaments, aquestes parades indegudes, a veure si podem millorar la fluidesa. Quina hora seria? A primera hora. Sí, ya lo he dicho, sí lo he dicho, la salida, en singular. Sí, però sí, ja s'entès. Sí. Està claríssim que Arenys ara és la sortida que té el barri i que si es queda un carril ocupat, el barri pateix aquest col·lapse i per tant això ho mirarem. Sí, però a dia d'avui, Arenys és la salida principal del barri. Entonces tendremos que ver si us plau, si és que això una cosa no treu l'altra. Jo només estic dient que a dia d'avui Arenys és la sortida del barri i per tant, si un carril dels dos que existeixen es tapa, es fan embussos i això no treu que havia hagut altres coses. Una cosa no treu l'altra. El tema del solar de Santa Gemma sí que ho hem dit al principi, que s'havia fet la neteja. Aquí hem tingut problemes perquè la titularitat del solar és una empresa que va fer fallida i per tant és molt difícil exigir-li que compleixi amb els drets que ha de fer, amb els deures, perdó, i per tant l'Ajuntament ha fet la neteja, però això té una tramitació llarga i per això hem trigat temps a poder fer aquesta neteja que el solar s'havia de fer. Si hi ha més solars, que algun cop sí que ens ho has dit així, els solars concrets mirem com intervenir perquè en funció de qui siguin, de si són públics, si són privats o si són de titulars desconeguts, el procediment és diferent, però en tot cas ho mirem. El tema dels excessos de velocitat els treballem amb Guàrdia Urbana i mirem si es pot fer alguna cosa amb els semàfors o amb bandes rugoses o amb algun element. I el tema, la llosa és el que deia el Lluís, és on ara està l'aparcament del Tibidabo i el dipòsit de la grua i tot aquell sector on hi ha també l'helicòpter de l'hospital. Tot allò és la llosa on s'hi ha de fer equipaments. Exacte. I de la piscina, si vols, ara quan acabem et comento una mica el que m'ha explicat. El tema de la piscina de Sant Rafael és obrir la piscina per la gent gran als mesos d'estiu, que és una piscina que ja existeix. Si vols ho comentem ara amb més detall, perquè com que ja ho he explicat. I l'Andreu, el tema del Bicing. El Bicing es va fer el concurs l'any passat, es va fer l'adjudicació i hi ha hagut tota una sèrie de recursos judicials que han ralentit molt l'entrada en funcionament del nou Bicing que ja es va adjudicar. Sembla que els recursos ja s'han resolt ara,
i per tant que es pot començar a fer la implementació del nou bicing. El nou bicing creix en nombre de bicicletes, en nombre de parades i sobretot un canvi important per barris costeruts és que totes les estacions tindran bicis normals i bicis elèctriques i per tant això que deies de poder pujar fins aquí ho contempla. A dia d'avui no tenim el mapa definitiu de les ubicacions de les parades, sí que nosaltres estàvem demanant que per exemple a l'entorn del mercat per allà hi pogués haver una parada, que n'hi pogués haver alguna altra als carrers de la plaça de la Clota o algun lloc així, però en tot cas això encara no està clar. Entre altres coses, perquè com que hi va haver una baixa amb la contractació, s'aprofitarà per intentar posar més bicicletes, més estacions, que és el que sempre es fa amb les baixes, reaprofitar per millorar els serveis. La preocupació pel pla de barris, nosaltres el pla de barris és un pla municipal que s'ha treballat amb els veïns i veïnes, que es va aprovar al plenari del districte i que entenem que podem discutir-nos, i ho fem sovint, sobre els calendaris, sobre retards, sobre etc, però no discutim el fons del què s'està fent, què s'ha d'impulsar, perquè això ho vam fer d'una manera molt participada i intensa amb el veïnat. I per tant, jo entenc que serà fàcil poder arribar als acords necessaris per fer adquirir compromisos que garanteixin que l'any a futur, diguem, les actuacions seguiran. De tota manera, el pla de barris ja contemplava que la inversió aniria una mica més enllà del mandat perquè seria fins al 2019 i això ja ho vam explicar d'inici, per tant aquesta ja era la previsió inicial, ja era anar una mica més enllà del mandat municipal. Crec que he respost a totes les preguntes. No sé si voleu afegir alguna cosa. No? Vale, radars. Bona nit, però... Vendré a celebrar Sant Joan, que és quan empieza l'estiu, amb vosaltres a les obres. Escolteu, no us sembla que podríem acabar d'una manera una mica més endreçada? Que no sigui tothom aixecant-se i... Si us sembla, us desitjo una molt bona nit, us dono les gràcies i ens veiem a la propera i seguim treballant.